Moltes gràcies. Bueno. ¿Alguna observació? El acte anterior. ¿Alguna observación, Antonio? ¿No? ¿El resto de los grupos de la oposición? ¿Continuamos? Gracias. La aprobamos, ¿no? ¿Se entiende? La aprobamos. Pasamos al siguiente punto, el control de la actuación de los órganos de gobierno. Resolució municipal de creix 251/7, al 311/7 y los actes de gobierno local 11/2007, 13/2007. Señor Andrés. Bona nit. En l'acte de la Junta de Govern Local 10/2007, en el punt 3, assumptes no inclosos en l'ordre del dia, era saber si este lloc, este puesto de treball, d'interí en este cas, estava consignat en el pressupost. És un nomenament interí subaltern. Saber si estava consignat en el pressupost este lloc de treball. Quin acte és, senyor Andrés? 10/2007, perdó. Perdone, és que és del pleno passat, però bueno, no hi ha ningú problema en contestar-li. Mos diu vostè un poc més d'informació. Esta l'he recibit jo estos dies. Sí, però si veu vostè el que és la convocatòria, és des de la 11/2007 a 13/2007, però torna a repetir, no hi ha ningú inconvenient en contestar-li a vostè. Vale. Vale? Perteneix al plenari anterior. Però ara li contestarà el que corresponga. Continue. Sí, en relació a tots els projectes que s'estan realitzant en el nostre municipi, els 668.000 euros que venien de Diputació, més totes les subvencions que estem recibint per a fer aquestes obres que estan fent, ens agradaria tindre un informe, com passar en el Pla Zapatero, en el qual se mos diga a quanta gent del poble desocupada s'ha contratat. Si en el plec de condicions d'aquestes contratacions d'obra venia reflexat una millora o se puntuava la contratació de paraig del poble. Era un dubte que teníem perquè no l'havíem localitzat per ningú lloc. En el que fa la relació de factures, ens agradaria saber per què es correspon a l'Ajuntament pagar els manteniments dels ascensors de les escoles, quan normalment ens correspon a nosaltres, doncs ens ho expliquen. Després, teníem uns dubtes sobre unes factures que ara mateix no tenim localitzades i ens deixen un moment de recés que acabem d'arribar per motius de feina, hem arribat un poc tard, doncs li faré les preguntes. Molt bé, no hi ha ningú tipus de problema. Anem a contestar-li al regidor mentre va buscant-les a veure si encara li dona temps per a trobar-les. Jo li contesto a vostè la pregunta de la Diputació dels 668.000 euros. En el plan este de Diputació no cabia la possibilitat de ficar ninguna normativa a la qual poguérem incentivar més el que és el que s'agarraren ni empreses del poble, perquè les que passen d'una certa quantitat de diners tenen que ser públiques, de pública concurrència, i les que sí que no eren d'una quantitat excessiva, no recordo la quantitat, sí que se convidaven a empreses del poble i s'han fet empreses del poble. En quant a treballadors, és una pregunta un poquet
ambigua, perquè tindria que veure quantes empreses del poble han participat i quanta gent del poble n'hi ha participant. Si vol, el pròxim plenari li duc els números i li ho comente. Això respecte a lo que és la pregunta a vostè del pla d'empleo o les obres que han fet de diputació. N'hi havia una altra pregunta, vostès? Sí, les escoles, bàsicament, l'Ajuntament paga tot el manteniment, neteja, ascensor, llum, tot el que puga vincular-se a l'ús quotidià de l'escola, la que tinga ascensor perquè té ascensor i la que tinga serveis perquè té serveis, però sempre correspon a la corporació, a l'Ajuntament que té el col·legi en el seu territori i aquest tipus de despeses. Senyor Andrés, ho ha trobat vostè? Sí, ens crida l'atenció una factura per valor de 9.438 euros en una empresa Eritea Sistemas SLU que té el domicili fiscal en Cádiz, en Puerto Real. Crec que aquesta empresa és d'informàtica, de programes informàtics, pareix ser, però ens llama molt l'atenció que han hagut d'anar a contratar a Cádiz i que no tinguem per així empreses d'aquest tipus que ens puguen prestar el servei. No té més preguntes? Senyor mestre? Gràcies, senyor alcalde. A veure, senyor Andrés Vicent, vostè potser hauria d'estar un poc més atent, perquè aquesta mateixa pregunta la va fer el senyor Fuster en el plenari passat. La resposta va ser la següent. Aquesta empresa és la que subministra l'antivirus, que està implementat en els sistemes informàtics de l'Ajuntament. I tal com li vas narrar al senyor Fuster, jo també em va sorprendre un poc quan vas veure la factura, més que res per l'import, no per la procedència, en principi. I me pareixia molt car, però clar, perquè estem acostumats a ser un usuari normal, que un antivirus pot costar 20 euros, 40 euros, 60 euros... I entonces el tècnic me va donar una explicació molt detallada i la justificació era que per a tots els serveis que aquesta empresa ens donava per 9.000 euros, qualsevol altra ens ho donaria potser per el doble de diners. Aleshores, és un servei extremadament competent, molt bo, que es va negociar en un moment donat en unes condicions extraordinàries i que després s'ha pogut mantenir en el temps. És com si vostè de repente té un gran xollo que alquila una casa per 400 euros quan el preu de mercat està en 800 i després aconseguís mantenir aquest alquiler. Pues és un poc el que tenim ara mateixa. Per tant, me vas quedar completament satisfet amb aquesta explicació. Jo confio en que vostè també se quede satisfet i, si no, l'invite a que parli amb el tècnic de la casa, que també està a la seva disposició i li ho aclarirà. Per altra banda, també dubte molt que alguna empresa en si ja, diguem, poguera oferir un servei d'aquesta magnitud. De totes formes, si existís, pues estem disposats a veure el servei que podria prestar, si podria oferir el mateix servei i en la mateixa qualitat. Moltes gràcies, senyor mestre. Senyor Fust, vol fer una altra pregunta a vostè? És en relació a una factura de 12.800 euros sobre Mafre familiar. A què fa relació o en què se gasten aquests diners? Suposa que deu ser una pòlissa de seguro. Bé, jo li faria una reflexió al portaveu d'Espanya 2000, és que si ve a ser una relació de factures, que n'hi ha 2.000 factures pagades més o menys entre pleno i pleno, si no mos detallen més exactament, jo sé que Mafre és un seguro per la quantitat, perquè és una pòlissa i perquè la companyia s'ha dedicat a això, nosaltres tenim seguros en aquesta empresa, però claro, detallar factura a factura quan moltes d'aquestes venen directament del tècnic tal, és complicat. Jo sé que aquesta és un seguro per la quantitat i per l'empresa, però claro, la que ha dit antes vostè, pues, si no me diu antes jo no puc, evidentment, almenys quan les signes o quan les fa la relació sí que preguntes o té, curiosament alguna té específica, però claro, així anar de pronte és molt complicat. Aquesta és un seguro, evidentment, per la casa que és i per l'import, evidentment. És per el concepte familiar. Mafre familiar és l'empresa, com si volguera dir Mafre amigos i companyia, no sé, que és... L'edifici municipal. Sí, però és l'empresa, que és un Mafre familiar. I després, per últim, era preguntar a quants mesos corresponen les dues factures d'Orange, una per valor de 1.691 euros i altra per valor de 1.696. A quants mesos corresponen o és d'un mes només? És el mateix que li estava comentant el regidor d'Hacienda. És a dir, nosaltres des que estem, hem treballat en Orange durant 2-3 mesos, fins que canviaren de companyia a Vodafone, perquè s'ahorren la meitat,
i no li puc contestar. És a dir, però vinga demà al despatx i en pèls i senyals. Però que sàpiga que en aquests moments estem treballant en Vodafone, aquesta casa. Estem canviant d'Orange a Vodafone perquè ens costa la meitat. Senyor Fuster. Sí, bona nit. Respecte als decrets, volia preguntar el decret 287 que parla d'Adif, del ruïdo que fa per les nits i que molesta els veïns i que s'està tramitant. Entonces, que ens explicaren un poquet més com està la situació, perquè l'únic que veig és que se li requereix a l'empresa que com es veu que els estudis que han presentat els tècnics pareix que no estan d'acord amb el que diu Adif i pues, bueno, que ens ho explicaren un poquet més com està la situació. Després, en el decret 301 d'ajudes a turisme, veig que n'hi ha millora de la senyalització turística de 31.545 euros, que són ajudes. També un altre d'impuls a l'imatge de Silla, com a distinció, bueno, i de 3.400 euros, però en el decret també diu que n'hi ha una part que no és subvencionable, però no he vist jo quina és aquesta part. Ves que pues, esta quantitat de quasi 35.000 euros o 35.000 euros és el que Diputació donaria per a l'ajuda al turisme en Silla, però no sé la quantitat que li va costar a Silla. I per últim, aunque ja ho ha comentat algo, era sobre l'acte del canvi de la companyia telefònica a Vodafone. Era preguntar del cost, però diu que anem a la meitat, per el que està dient. Els avantatges és el cost global del servei. Sí, no, li puc contestar, li puc matisar més la pregunta a vostè, ja que la fa clarament la pregunta a vostè, el que ens està costant. Cada línia ens està costant aproximadament, crec que són 10 euros, i al final la mensualitat són 700 i pico euros. I ara el que estem canviant és també la fibra òptica, i en tots els edificis que acabarem aquesta setmana o la setmana que ve, i després passarem al telèfon fixe també. Al voltant ens volem ahorrar més o menys la meitat. Perquè faig a vostè una idea, antes ens costava 2.300 o 3.000 euros el que és la factura de telefonia mòbil, i ara ens costa prou menys, però fins que no tinguem tot instal·lat no m'atreviria a dir-li exactament la quantitat, però està per la meitat. És un conveni en Diputació. Senyor Melero, vol contestar-li vostè respecte a l'ajuda del percentatge que paga... Sí, vostè? Sí. L'ajuda de Diputació serà per 80% de la quantitat que s'ha sol·licitat. Veure, això és el que nosaltres demanem. Altra cosa és el que te concedisquen, que evidentment pues, tots els pobles se van a demanar i esgotaran aquesta quantitat per dalt, després pues, retejaran o segons projectes més interessants o menys adjudicaran i d'aquesta quantitat si ja tindrà que ficar el 20% de lo que puguen subvencionar-li. Qui pot contestar-li a DIF? Algú té en ment vostè, senyor Valentín Mateos? O vol contestar-li la pregunta demà? O el pròxim pleno o en comissió? No tinc constància. No té constància vostè. I preguntaré al tema de medi ambient. Molt bé. Senyor Navarro? Sí, bueno, espera. Al voltant d'una factura no és de la factura en si, sinó que hi ha un pago de procuradors. Com han canviat d'assistències jurídiques, si entren els procuradors, no entren, continuen, estan fora, seria la pregunta. I... Per això, si no s'ha inclòs, com han fet, però com acabem de fer la nova assignació, pues sí, s'havia inclòs o no s'havia inclòs. I l'altre era, hem vist també que en un decret d'alcaldia ja se considera la justificació de la justipreu de la Casa del Figuero i el repartiment i totes aquestes coses, i al mateix temps en una junta de govern local apareix que es reclama des del Tribunal Superior de Justícia continuen en pleig amb nosaltres. Li contesto jo les dues preguntes molt ràpidament, senyor Navarro. Continuen, el que són la comunitat propietària no està d'acord en el justipreu, per tant encara està obert el procediment, encara no és nostre per complet, bueno, teòricament és nostra, però no podem encara dir que és nostra al 100%. Respecte als contractes dels abogats, efectivament s'acabaren els contractes que va ser en desembre. En desembre o en gener s'acabaren els contractes dels dos abogats que teníem contratats a aquesta casa.
pel govern anterior, se van treure les pliques, se van presentar una sèrie d'abogats, en aquest cas empreses, bufets, i perquè vaig a vostè una... perquè s'imagine com ha quedat el tema de 18.000 que costava un abogat antes i l'altre 15.000, ara l'oferta que ens han fet és de 9.000 i 9.500 euros. Han baixat aproximadament... Estaria a la mesa de contratació. Estaria vostè a la mesa de contratació. Jo me reservo la meva opinió al respecte, però bueno, és totalment legal. Me pareix que és molt d'ahorro, però al final no sé com acabarà la cosa. Respecte als procuradors que vostè diu, efectivament, igual que anteriorment no entraven, ara tampoc. Senyor Simeón, vol fer alguna pregunta, la resta? Bueno, doncs passem, si voleu, al plenari. Assumptes a tractar i debatir. 3.1. Modificació d'estatuts Esports Horta i incorporació de nous membres. La comissió informativa dictamina la següent proposta d'acord. Primer, manifestar favorablement la incorporació al Consorci Esports Horta dels municipis de Manises i Almussafes, de conformitat amb el que disposa l'article 39 dels estatuts reguladors del Consorci. Segon, aprovar la modificació dels estatuts reguladors del Consorci aprovada per ple del Consorci en sessió de 21 de setembre de 2015, relativa a l'adaptació dels estatuts del Consorci a la llei de racionalització i sostenibilitat de les entitats locals, en els termes que s'indiquen en la comunicació enviada a aquest Ajuntament per la secretària del Consorci, que no se reprodueix en aquest acord, però que en forma part integrant. Alguna pregunta? Passem al... Voleu que passem a votació directament o voleu debatir aquest punt? Passem a votació? Vots a favor? Unanimitat? Gràcies. Següent, 3.2. Xarxa d'oficines integrades d'atenció al ciutadà en l'àmbit territorial de la Comunitat Valenciana. Adhesió al conveni marc. Senyora secretària. Primer, sol·licitar l'adhesió al conveni marc de 22 de maig de 2015, subscrit entre l'Administració General de l'Estat i l'Administració de la Generalitat Valenciana de la Comunitat Valenciana per a la implantació d'una xarxa d'oficines integrades d'atenció al ciutadà en l'àmbit territorial de la Comunitat Valenciana, publicat en el BOE número 15 de 29 de juny de 2015 i en el DOC de 29 de juny de 2015. Segon, manifestar la voluntat d'aquesta entitat local d'adherir-se expressament a totes i cadascuna de les clàusules del conveni marc mencionat i d'assumir les obligacions derivades d'aquest i en successió a totes les seues clàusules. Tercer, facultar tan amplament com en dret disprodisca l'alcalde per la firma dels documents que siguen necessaris en vista l'efectivitat del que s'acorda. Moltes gràcies. Alguna pregunta? Intervencions? Senyor Andrés? Sí, era una pregunta només per a que entenga el poble de què es va tractar això. Quines seran les obligacions que tindrà l'Ajuntament davant aquesta adhesió i si suposarà algun cost per a l'Ajuntament, en fi, concretament en què se basarà adherir-se a aquest conveni? Bé, este conveni és una pròrroga. Des de fa, crec que són ja 7 o 8 anys, estem adherits a aquesta fórmula, que el que pretén bàsicament és que el ciutadà de Silla o dels pobles que estiguin adherits, cada vegada que puguen fer algun tràmit en altres administracions, no tinguin que anar directament, desplaçar-se, doncs, per exemple, si és un tràmit d'una conselleria a València, per a que se pugui fer les gestions administratives. És una col·laboració mútua, és a dir, nosaltres col·laborem amb la Generalitat col·labora amb nosaltres, tots col·laborem amb l'Estat i, per tant, el que se provoca és que s'evita això tan famós de que vagis de ventanilla en ventanilla buscant que tens que portar la documentació i que l'objectiu sigui, pues, que en un tràmit concret i un tràmit senzill les persones puguen fer les seves gestions sense menjar-se del poble. Això està molt bé per a persones que tenen mobilitat reduïda, persones majors que potser no entenen tot com funciona una administració, per tant, no n'hi ha ningú sobrecost, no n'hi ha ninguna tal, simplement és que quan altra administració necessita de l'administració de Silla per a enviar-li alguna cosa i notificar-ho, doncs hem de complir-ho i ja està. Entonces, és així de senzill. Porta ja funcionant diversos anys, o sigui que no és... Moltes gràcies. Alguna altra pregunta? Passem a les votacions. Vots a favor de l'adhesió?
Unanimitat. Moltes gràcies. 3.3. Modificació de crèdits per suplements i crèdits extraordinaris. Expedient 2/2016. Aprovació inicial. Senyora secretària. Pregunta si necesita algún tipo de explicación y si no pasamos a debatir. ¿Ho heu llegit, el regidor? ¿Heu llegit el quadro? Me está comentant la senyora secretària que és un poc complicat perquè són quadres macroeconòmics. ¿Ho heu llegit? ¿Ho teniu clar? Passem a les preguntes. ¿Alguna pregunta al respecte? Passem a intervencions. Senyor Andrés? Senyor Fuster? Bé, gràcies. Així veiem pues, que se segueixen fent modificacions de crèdits, que és lògic, és normal el poder fer-ne, no sé si tantes, però el que sí que veig és que s'han anat ampliant llocs de treball puntualment en interins per a diferents faenes i ara veig que se lleven de les seues partides, se lleven partides d'urbanisme, d'obres, d'enllumenar públic, parcs i jardins, consell local agrari, el veda de casa, de secretaria, bueno, secretaria és poc diners, però bueno, en seguretat i ordre públic 21.000 euros menys, en obres 10.000, en urbanisme 3.000, en enllumenar públic 7.000, parcs i jardins 9.000. Entonces jo tinc un dubte si tot això fa realment 4 mesos que estiguem en el pressupost debatint-lo si no se tenia clar ja tantes partides que s'anaven a llevar per a ficar pues, això en altres treballs per a altres empreses, que és el de la remunicipalització de l'aigua o el tema de festes, que ja se parla en el seu moment, que hi ha molt pocs diners i ara n'hi ha que anar a afegint-ne. Si ja se sabia que faltaven, per què en el seu moment no se fica? Que se va fer un pressupost correguents i no se sabia i ara n'hi ha que modificar-ho tot? Ves que també se lleven diners 25.000 euros d'atenció ciutadana i unitat administrativa, 1.300 en el gabinet psicopedagògic, 9.000 en el Departament d'Informàtica, aunque veig que també s'amplia el tema d'informàtic, però ara veig que se lleven 9.000 euros. Bueno, 92.000 euros en total és el que es lleva per a poder ficar-los en la remunicipalització, en festes i en conservació d'edificis. Bueno, 7.000 euros és el menys. El que més és en festes, 45.000 euros. Me pareix que això ho hauríem de tindre prou clar, perquè menys dos persones així, crec que tots aquests mes han estat ja o en govern o en oposició i per tant saben que n'hi ha uns diners que se tenen que gastar o que se solen gastar en festes. No ho fiquen en el pressupost i ara ho fique, ho canvie i va xugant. No me pareix això molt, molt correcte. Vale, gràcies. Moltes gràcies, senyor Fuster. Senyor Navarro. Senyor alcalde, per una qüestió d'ordre, és un torn d'intervencions? Vol intervindre vostè, sí, en el punt? Sí, sí. Gràcies. No, és simplement una xicoteta aclaració. Al senyor Fuster explicar-li que totes aquestes transferències de crèdit ja van ser anunciades en el moment de l'aprovació pressupostària perquè el pressupost se va fer de forma tal a complir en legalitat. És a dir, totes les partides que hi ha que consignar al capítol 1, a personal, hi ha molts llocs de jocs de treball que no estan ocupats ara mateix, que estan vacants. I diguem que cada mes els salaris i els llocs de treball s'alliberen. S'alliberen perquè tu ja legalment puguis fer aquesta transferència de crèdit. Per tant, no es tracta de que inicialment no se sabia què s'anava a fer. Se va fer segons legalitat. I aquests diners se consignen en capítol 1. A mesura que s'alliberen, es poden fer la transferència de crèdit. I no n'hi ha més, o sigui, no n'hi ha ni trampa ni cartó. O sigui, no és que, si nosaltres haguem volgut destinar en partides tots aquests imports des de ja fa 3 o 4 mesos a les coses que ara estem dient així, tindríem que haver incorregut en una il·legalitat, que haguera tingut un informe negatiu d'intervenció, diguent que el que no podem fer és deixar de destinar les partides de personal encara que
i si el personal no estiga físicament ocupant el seu lloc de treball. I és l'única qüestió, és una qüestió merament tècnica. I com ja se va comentar, totes aquestes transferències de crèdit, com no pot ser d'altra manera, tenen que vindre a ple perquè tots vostès vegin amb tota transparència el que se fa o el que s'hi deixa fer. Per tant, és una cosa completament lògica i normal segons el que ja s'havia anunciat i el que s'ha fet segons legalitat. Moltes gràcies. Recorde que estem en el turno d'intervencions. Senyor Navarro. Sí, això ve a plenari perquè és obligat, no per transparència, perquè toca. Aunque vostès no volgueren fer-lo, tindrien que fer-lo. En algun decret han fet el mateix en personal, han agafat les partides i com era del mateix capítol no l'han portat. Per tant, no és una qüestió de transparència, sinó de legalitat. Nosaltres li demanàvem en desembre una sèrie de qüestions a l'hora de quan li plantejaven els pressupostos, senyor Ivan, i vostè va contestar que havien fet una carta a Reis Mags i que d'on anàvem a traure tots aquests diners, que nosaltres parlàvem de les factures aquelles que ja estaven pagades i vostè ara va fer-lo de les partides de personal. Hi ha una de dos, o la plantilla del personal és falsa i per tant el que vostès haurien de plantejar-se no és agafar aquests diners, sinó fer la reestructuració de la plantilla necessària d'aquest ajuntament, i així no tindria sentit el pressupost, i si no, pues, haver-lo presentat directament en aquell moment, perquè si no estem treballant absurdament i estarem barallant-nos així en coses inútils. Mire, vostès han canviat entre el decret d'alcaldia i el que porten avui així el 20% de tota la partida de personal que quedava fora, el 20%. I per a vostès, govern de Silla, quina és la prioritat d'este poble? Festes? I que una entitat privada faci una memòria tècnica de si és bo o és roïn la municipalització de l'aigua. Esa és la preocupació del poble, de vostès. Perquè dels 92.000 euros que vostès porten avui així, 60.000 se van per a festes, que deu de ser la preocupació que té este poble, i l'altra és per a mantenir ese govern en el que nosaltres creiem un despilfarro econòmic de 20.000 euros. Perquè és curiós que vostès mateixa en el plenari de desembre, es plantejaven a nosaltres, a tot el plenari, en un acord de Junta de Govern i d'este plenari, que els tècnics de la casa en un mes farien tota una sèrie d'informes tècnics per a valorar si era positiu o negatiu el cost o el no cost de la municipalització de l'aigua. Han passat un mes, dos, tres, quatre, i el que ens trobem així és 20.000 euros, 20.000 euros, per a que es facin un informe. Ja me contarà vostè què van a fer després el tècnic de la casa quan vostès se gasten 20.000 euros en un informe. En quina imparcialitat van a tratar aquest tipus d'informe? L'altra qüestió és, no hi ha gent de la casa per aportar-nos alguns números sobre els quals treballar i fer camí? O hem d'anar-nos directament a tirar 20.000 euros per a mantenir la seva proposta de govern, que és el que nosaltres pensem? I l'altra és, en aquest poble que té en este mes, 2.027 aturats, esta és la preocupació. Vostès que tenien en el pressupost una bossa d'ocupació que no arribava als 100.000 euros, resulta que tota la partida econòmica que lleven de personal, diuen innecessària en este ajuntament, no la dediquen als aturats d'este poble, sinó que la dediquen a lo que en este poble falta, que pareix ser són les festes, per cert. Si ja tenim dos dies menys de bous i la gent de les penyes se va pagar la plaça, segons vostès, alguns diners segurament sobraran, però no tindre que portar a festes el 300% de la partida que pressupostaren. Nosaltres, lògicament, estem en desacord, perquè si està la proposta de partida i de modificació de crèdit, hi ha algunes inclús que ens pareix absurde, que vostès mateixos fa un parell de plenaris presentaven així la necessitat de contractar un tècnic informàtic. I vostès avui, el que fan és llevar de la partida de tècnic d'informàtic 9.000 euros. Si fa falta, per què la lleven? Si fa falta, per què la lleven? I després altres en què nosaltres li criticaríem, lògicament, Parque Jardín, obres, tota la sèrie. Però si no fan falta, reestructuren vostès la plantilla de l'Ajuntament i si no, nosaltres sí que li plantejarem, lògicament, la carta al Reis Mags. Ja li plantejarem una per la parada de l'autobús i encara estem esperant-la per a la fe, i altra que era incrementar les ajudes, les beques, incrementar les partides socials, qüestions que a lo millor sí que tenen que veure
en els problemes de la societat del nostre poble i no en festes i una qüestió política de vostès que és simplement 20.000 euros per a un informe d'aigua. Moltes gràcies, senyor Navarro. Vol intervindre vostè? Senyor Simeón. Bé, portar al plenari per transparència no és senyor mestre. Decret d'alcaldia número 94. Transferència de crèdit. Decret 234, transferència de crèdit. Decret 355, transferència de crèdit. I, evidentment, com no se pot fer una transferència de crèdit en aquest punt, pues, evidentment n'hi ha que portar al plenari. Així que no diga coses que no són. Portem ja gastats exactament de la partida de personal dels 6.000 euros que n'hi havia en el pla de tesoreria per a millorar la tesoreria de l'Ajuntament i que, segons vostès, no s'anàvem a gastar per a millorar la tesoreria i pagar-li a les empreses que li diguem molts diners, portem ja gastat 12.049 euros i 5 cèntims, comptant aquests tres decrets d'alcaldia i les dues transferències de crèdit. Per tant, pues, per desgràcia, en aquest Ajuntament, a esta marxa, millorar l'economia, no la millorarem en tota la legislatura, perquè pues, les factures pendents pues, continuen augmentant, estem al voltant d'ara més o menys de 2.600.000 euros, i pues, evidentment les ordres de pago pues, si la tesoreria no milloren pues, no li poden pagar les empreses. Entonces vostès sabran si volem gastar i gastar i gastar o volem lo que fem pagar-ho. Esta marxa pues, evidentment el que fem no ho pagarem i a final de legislatura pues, estarem igual que havent començat. Per tant, no vaig entrar en qüestions que ja han entrat els meus companys, com el tema d'informes a empreses externes, coses que poden fer gent de la casa, excessivament gasto en festes, encara que efectivament sóc el primer que he dit que moltes vegades així, que la partida de festes ha sigut ridícula, però pense que del pressupost que n'hi ha sense tocar estos 6.000 euros de personal se pot rascar de altres coses. I res més, esperarem al segon torn d'intervencions. Senyor Iván Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, jo suposo que la forma de redactar el pressupost que tinguérem, que era la legal, cal dir-ho, de la legal, la que tocava fer, era no consignar o no agarrar els diners del capítol 1 de personal abans, sinó conforme anara passant el temps. Per què? Perquè puc ficar un exemple molt senzill. En aquesta taula, en aquest plenari, no hi ha una cara nova a sentar, perquè una secretària nova ha vingut a aquest Ajuntament. I si a partida, si l'haguem tocat, haguem hagut de fer una modificació per a canviar-la, evidentment. I si les partides se toquen conforme va passant el temps progressivament. Unos se'n van, altres tornen, altres estan vacats per jubilació, però a mi em fa gràcia la postura que se té des de l'oposició en aquest aspecte. Senyor Navarro, esta és nostra proposta per a festes, vamos, me sembla a mi ridícul que està dient, perquè això ja ho discutirem en el plenari de pressupostos. El que passa és que vostè treu la punta altra vegada, perquè té que treure per ahir, evidentment, jo ho entenc. En festes, l'any passat, se gastaren quasi 100.000 euros. Fa dos anys, una quantitat similar. Fa tres anys, una quantitat similar, semblant. És a dir, no estem incrementant les festes, estem ficant el que tocava i estem fent-ho com toca. Partirem del que podíem i, fins a fer el mateix que l'any passat, hem d'anar implementant diners del capítol 1. Senyor Fuster, no estem llevant personal del carrer ni de la policia i tal, si això ja no estan. Si són els 6.000 euros que falten del capítol 1. Si contratem més gent, perquè contratem més gent? I si no gastem aquests diners, perquè no gastem? No és manera d'aclarir-se. Que vostès haguessin agarrat 6.000 euros i s'haguessin ficat en el pressupost, s'haguera quedat conforme se va quedar igual després de les modificacions. Que no se fa per transparència. Mire, jo li porto a la Comissió d'Hisenda un documentat junt a este on anava una altra modificació que no passa per plenari. Perquè tinc que amagar-ho. Que no hi ha transparent. Si el que no ve per Junta de Govern, ve per decret d'alcaldia, ve per plenari.
Si se sap perfectament el que passa i on van tots els diners. Si ja li puc dir on van anar els diners que falten per canviar. Jo ho vaig dir en el pleno de pressupostos. Sé quines partides han quedat curtes. Perfectament. Perquè estem discutint tota vegada sobre el mateix. Sobre el mateix, sobre el mateix. I vostès van matxacar per ahir. Estic-se matxacant. Que la situació econòmica d'aquest ajuntament serà igual quan s'acaba la legislatura? Jo tinc dubtes. Per exemple, el mes que ve, si no passa res, i si no l'altre, vindrà l'equidació pressupostària. Veurem com ha anat l'any, veurem com van les coses. Que la tesoreria està fatal? Evidentment. En sis mesos o un any això no es pot arreglar. I això que quede clar. Però aquest ajuntament no està gastant més del que està gastant l'anterior corporació, senyor Simeón, en absolut. Ni ha contratat més personal, el capítol 1 està igual. Com pot dir que estem pitjor? O igual? El model que té aquest ajuntament és, basant-se en la legalitat, intentar netejar i sanejar. I no estem, el nostre projecte no és les festes populars, senyor Navarro. Estem ficant el crèdit per fer el mateix que l'any passat, el mateixet. Perquè després vindran les festes i dirà, buah, hacen lo mismo, o s'han gastado esto, o no han hecho lo otro. Si és la seva oposició, per mi perfecte. Per a mi perfecte. Per a mi perfecte. Però ningú dels arguments que vostès han dit en este plenari, primera, que són tots repetits, ja es comentaven en el plenari de pressupostos, i segon, no porten res, res nou. Perquè a més això a vostès ja se ho havien dit que anem a fer-ho. De pe a pa. I les altres dos o tres transferències que tinguin que vindre de crèdit, si vol ja li dic on tenen que anar. A completar alguna partida de festes, a serveis socials, a manteniments, que s'han quedat curts, i a més coses. I si podem estalviar-se alguna cosa del capítol 1, se ho estalviarem. Perquè més interès en pagar a la gent que tinc jo, vostès segurament no tindran. Però més que el que tinc jo ara, no el tindran. Perquè a vostès no us quiden, me quiden a mi. Per tant, seguiré en aquesta política i en aquesta dinàmica, junt a l'equip de govern i el poble. I quan tinguin datos econòmics roïns, vostès no reprochin i no ho tindran encara. Però per lo menos esperem-se a veure com van anar les coses. Esperem-se. Esperem-se a veure què estem sembrant i què anem a replegar. Mireu un poquet al futur. Perquè això, aquesta modificació de crèdit, és la conseqüència més immediata del debat plenari que tinguérem. I no anem a canviar la forma de fer els pressupostos. Perquè és la legal, la que toca, la que creiem que té que ser d'aixina. Que hay que limpiar la plantilla, senyor Navarro? Pues és possible que haya que hacer reajustes, evidentemente. Però és que les comissions de servicio no se pueden tocar. Y hay una gran mayoría de ese dinero que son comissions de servicio. Dinero que no se puede tocar. Por tanto, lo aprovecharemos para lo que tengamos que aprovecharlo. Moltes gràcies. Senyor Cuenca, senyor André Vicent. Sí, bé, després de sentir poc el que ja havíem sentit, en les comissions, nosaltres, per a manifestar l'orientació del vot, direm dues coses únicament. La primera és que la baixa de crèdit per retribucions bàsiques a seguretat i ordre públic, que entenem que serà l'intendent principal, ens haver agradat que aquests diners s'haveren quedat en seguretat i ordre públic, que fa falta. Teníem 600 i pico mil euros del capítol 1 que podien utilitzar-se per a fer modificacions de crèdit i per a poder suplementar aquests crèdits que fem falta, i no ens agrada que se lleve els diners de seguretat i ordre públic, perquè ens agradaria que els diners de seguretat i ordre públic se revertiren en seguretat i ordre públic que fa falta, perquè n'hi ha només una patrulla de nit de policia local per al terme i per al poble. I no ho fiquem a la Guàrdia Civil, perquè la Guàrdia Civil té moltes demarcacions i té molts pobles que cobrir, i les patrulles també són escasses. Per tant, ens agradaria, per a manifestar la nostra orientació del vot, que els diners de seguretat i ordre públic se quedaren en la seguretat i ordre públic, que tenim una carència en el nostre poble important i una necessitat més important que la carència. I en relació als 20.000 euros per a l'empresa, per a l'estudi de la municipalització, mire, jo no li vaig a dir res, senyor Valentín. Jo estic per la municipalització. Ho diuen l'any 2007 i ho seguís mantenint en el 2016. L'únic que demanaré és que aquests 20.000 euros puguen ser al final ben gastats i ens donen una opció favorable per a poder tirar avant en el projecte de la remunicipalització de l'aigua. L'únic que demanem és que aquests 20.000 euros al final no queden
con que se gastaren, ens han dit que no, no podem pelear-lo. No podem estar en contra directament d'aquestes modificacions, sí que ens hauria agradat i que prenguin nota per a la pròxima, que no es tornen a modificar diners d'ordre públic per a altres partides i es quede per a ordre públic, ens agradaria aixina, i que això és 20.000 euros, vagin finalment a bon port i vagin en camí de que puguem reiniciar el procediment de municipalització de l'aigua. Per lo demés, la nostra orientació del vot serà abstindre's, no votarem en contra perquè per lo demés veiem correcte. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Andrés. Senyor Valentín. Sí, muy buenas noches, señor alcalde. Y la verdad que en política no vale todo. Y la verdad que a veces se hace famoso el dicho de donde dije digo, digo Diego, ¿no? Y hoy en este pleno se ha reproducido ese refrán o ese dicho una vez más con el tema del agua. Si no recuerdo mal, justamente usted, señor Antonio, recriminaba a este concejal por traer un presupuesto para este ejercicio 2016, por no aparecer ninguna partida donde hubiese una previsión para hacer una contratación, donde hubiese un equipo que pudiese, de alguna manera, hacer un trabajo y una memoria que preparase e hiciese el estudio del proceso de remunicipalización. Y, sin embargo, hoy, donde hay una apuesta clara en esta modificación de crédito por hacer la apuesta de la remunicipalización del servicio del agua potable, usted justamente hace una intervención totalmente contraria a lo que en el presupuesto que nosotros traíamos en octubre o noviembre aproximadamente hacía. Y usted, señor Antonio, tiene que decidir si realmente está por la remunicipalización del servicio del agua o realmente va a querer subirse al carro de la política del Partido Popular de haber intentado la privatización y continuar con la privatización de la gestión del servicio del agua potable. Y es bien sencillo. Cuando alguien plantea si son los técnicos municipales los que pueden hacer el estudio y la memoria justificativa y toda la documentación preparatoria para, de alguna manera, decidir en qué procesos y en qué formas pueden ser viables el proceso de remunicipalización, realmente cuando planteamos eso estamos diciendo directamente que no queremos que sea viable el proceso de remunicipalización. Porque cuando hasta el propio Ayuntamiento de Madrid, una administración del tamaño que puede tener en comparación al que tenemos a fecha de hoy en este ayuntamiento, el Ayuntamiento de Silla, apuesta por contratar a equipos expertos que tienen experiencias en proceso de remunicipalización, es porque se saben que es mucho lo que se está, de alguna manera, jugando en el proceso por el cual están apostando. Y eso es lo que nosotros estamos haciendo aquí, realmente hacer un trabajo serio con los técnicos municipales, que son los primeros, de alguna manera, que están trabajando en este proceso y donde también saben que hace falta asesoramiento jurídico, técnico y económico para traer las experiencias de otros municipios a la realidad que podemos tener en Silla en estos momentos. Y no nos ponemos a trabajar con esta modificación de crédito. Desde septiembre que este Gobierno está trabajando por la remunicipalización del servicio del agua potable. Hemos ido a realizar visitas para observar las experiencias de la gestión pública en el agua potable. Hemos realmente tenido encuentros en municipios con procesos de remunicipalización y son ellos los que, de alguna manera, están abriendo el camino en esta colaboración pública-pública en el proceso de remunicipalización. Señor Mateo, por favor. Muchas gracias. Gracias. Señor Fuster. Sí, gracias. Pues seguiré en parlante de estos 20.000 euros, porque creo que es lo que pareix que siga molts diners pa lo que és i pa lo que pot arribar a ser, perquè per lo que ens estaven explicant en les comissions és un estudi, és una auditoria de l'empresa actual per a veure si és viable el municipalitzar-ho. Des del grup de Ciudadanos no estaríem en contra en principi d'una municipalització, però sí d'esta. I per què d'esta? Ja ho vam dir l'altra vegada. Perquè n'hi ha un deute molt gran, n'hi ha uns problemes molt, molt grossos i no crec que es pugui fer. Que es vol estudiar? Bé, però ja ens varen dir l'altre dia que s'anaven a gastar aquests 20.000 euros, però possiblement no valguera per a res.
perquè estem dins d'un pla d'ajust que diu que està impossibilitat crear un ente públic o una empresa. Que n'hi ha unes lagunes legals, ens diuen que pot ser que sí, però també pot ser que no. I ja ens ho varen avisar. Varen ser sinceres, ho varen dir, anem a gastar-se 20.000 euros i a lo millor no val per a res perquè el pla d'ajust ens impedeix fer una empresa pública. Entonces, tornarem a lo mateix, se gastaren diners, gastarem molts esforços de tècnics, de personal, del govern, no dic que no, per una cosa que possiblement no es puga fer. No es puga fer i que li va costar molts diners a tots els veïns del poble. També ens van dir que aquesta memòria pues, no hi havia un pla per a presentar-los. Ens van dir una estimació, però clar, és complicat, perquè el que anem a fer és anem a tirar una empresa, anem a auditar-la, per veure on guanya o on perd per a poder fer-ho amb nosaltres. Pues, claro, ficaran totes les pegues possibles, que al final se podrà trobar la informació, per supost, la llei és la llei i la tindran que complir, però ens ho van a complicar, perquè el que estem fent és tirant una empresa que tenia un contracte. Injustament, o mal fet, o continuat per el PP, per supost, però que tot això ve d'antes, del PSOE, d'Esquerra Unida, que també estava. Hi ha molts partits implicats, no diguem ara soles, que és de l'anterior legislatura, ve de més arrere. Tots són culpables ahí. I, bueno, res més que dir. L'únic, dir-li al senyor Cuenca que jo no he dit que sigui il·legal el pressupost. Per supost que és legal, si no, no s'haurà pogut presentar i li haurem ficat reparos, és tècnics. És legal, altra cosa és que mos parega correcte o no mos parega. Legal, per supost que és. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor mestre. Moltes gràcies, senyor alcalde. A veure, en primer lloc, el procediment és per transparència no perquè vulgui el govern, sinó perquè la normativa fa que siga transparent, senyor Serafín. És a dir, que vostè quan me diu decret tal, decret tal, decret tal, efectivament, és que els decrets són públics. Se'ls envien a vostès i vostès pot revisar. De la mateixa forma que els decrets són públics i se poden revisar per qualsevol, començant per vostè, que se li envia al seu correu electrònic, la normativa també estableix que en el moment de fer les transferències de crèdit tenen que passar per el plenari. No és una qüestió que ni jo ni vostè vulgui o deixi de voler, és així. Per tant, això està fet per transparència. Tenint en compte que aquesta transparència està normativitzada, és el motiu pel qual en el moment d'aprovar els pressupostos se'ls diu a vostès que això se faran en transferències posteriors, tot això que està consignat a capítol 1 per complir en legalitat. Aleshores, vostès quan en aquell entonces dient és que vostès estan tenint més de 1.000.000 d'euros de pressupost ocult, bla, bla, aleshores vostès mentien. No és que fos ocult, és que s'estava complint en legalitat i la mateixa legalitat estableix uns mecanismes per a que hi hagi transparència de com les transferències de crèdit després se fan. Per tant, ni abans fer així una neurosi de la por de que estàvem ocultant pressupost, ni ara ridiculitzar que si és transparent o no. És que la normativa ho estableix sense ningú tipus de confusió. Després, el tema de l'informe de l'AUIA. És una cosa superimportant tindre clar el següent. 20.000 euros comparat en 5 milions d'euros, que és el que te pots estar jugant, o 5 milions, no plega, a lo millor, del cànon que te pots estar jugant, pues és pecat a minuta, ens estem jugant molts diners, molts diners. I així com hi ha abogats que són, jo què sé, penalistes, criminalistes, laboralistes, la gent s'especialitza. Quan parles amb un abogat i li planteges un problema, diu, no, a mi no me pareix d'això, busca l'especialista perquè ell és el que millor va saber. Està clar que els tècnics de la casa són molt competents, són gent que ha estudiat molt, ha fet les seves carreres, ha fet les seves oposicions, té molta experiència i ells mateixos en un moment donat et diuen, bueno, així també estaria bé tindre un especialista, perquè no tot el món sap de tot, sobretot quan estàs jugant algo tan gran en algo tan important. Entonces, aquesta auditoria que s'ha contractat a una empresa extremadament competent i que en una experiència immensa i llarguíssima en tot tipus de litigis d'aquest tipus, pues és molt important per tal de desplegar una estratègia que siga el més eficaç possible. Si ens costa 20.000 euros, pues ben gastats van a estar. I encara que el resultat siga, mira, no n'hi ha per a on agarrar-ho, bueno, però ja ho tens clar i no te vas a estampar. Aleshores, 20.000 euros en aquesta consultoria no només és que estiga ben gastat, és que és el responsable. No te pots clavar en una aventura d'aquesta magnitud sense tindre els peus en terra. I ja està. És que no n'hi ha més discussió. A no ser que se vulgui fer demagotxa també d'això, com sempre, no?
Això és un acte de responsabilitat. I aquests 20.000 euros són els 20.000 euros probablement gastats en, igual, en la màxima responsabilitat possible, al igual que molts altres que es poden gastar en la màxima responsabilitat. No se pot ser més responsable que en el gasto d'aquests 20.000 euros. Sí, mestre, vaig acabant, per favor. Pues ja he acabat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Navarro. Sí, recorrim a una empresa privada que ens costa 20.000 euros per a que després el tècnic de la casa signi el que diga l'empresa, perquè els nostres tècnics no estan capacitats ni aquestes coses. És veritat que valoren tota una plantilla o tota una planària per a l'aigua de 100 milions d'euros, per passo no estan capacitats. Nosaltres pensem que la casa s'ha fet al revés, i és que primer els tècnics de la casa els haurien d'haver demanat a l'àrea d'intervenció una qüestió econòmica, viabilitat, l'haurien tingut que preguntar per el pla d'estabilitat, presentar números damunt de la taula, a l'àrea jurídica li haurien que presentar plantejar-nos com està la situació jurídica de cara a sentències que tenim, què proposta tenien el juzgat, cap a on caminem. Després, en l'àrea tècnica, plantejar-nos quin és l'abastiment d'aigua, quina infraestructura necessitem, i a partir d'ahí, este plenari decidirà si, o vostès que estan en el govern, decidiran si, a més, en aquestes dades, hem de gastar-nos 20.000 euros. No, vostès van a gastar-se 20.000 euros per al manteniment del govern i per nosaltres entenem despilfarro. Perquè després que van obligar les tècnics a que signen, el que diga aquesta empresa, una empresa privada es va ajudar a fer una remunicipalació pública. Doncs pues molt bé, nosaltres creiem que no. I nosaltres no ens preocupem vostè, senyor Valentín, si votem o no votem con el PP. La proposta de la iniciativa privada i de privatitzar l'aigua la va fer Esquerra Unida i el PP. ¿Vale? Per tant, que nosaltres estem en aquesta batalla, a lo millor és que el toro ve d'altres llocs i no de les nostres. Nosaltres estem per la remunicipalització, però en condicions, i en dades damunt de la taula, en altres coses. I mire, senyor Ivan, nosaltres segreguem els pressupostos que vostè presenta. Són vostès els que no se'l creuen, i vostès els que presenten informes que nosaltres, per cert, direm un informe en falta d'intervenció per a contradir el mateix informe d'intervenció que va fer 4 dies. Vostès en els pressupostos digueren determinació de no fer ús del pressupost del capítol 1 fins que no es declare que és així i que es pot fer per part de la interventora. L'únic informe que tenim així de la interventora diu que, com diu el govern, diu contenció de despeses en material de personal. Així, a la data d'aprovació del pressupost, els crèdits que es preveuen no utilitzar ascendeixen a 660.000 euros. Això és el que tenim damunt de la taula de vostès. Que és mentira? Pues és mentira, però està en la documentació escrita. Una proposta de vostès d'alcaldia en pressupostos i un informe que diu per vostès que no van a utilitzar-lo. Si vostès l'utilitzen i porten així 92.000 euros de personal i la prioritat per al govern és festes i un estudi en una empresa privada, per a nosaltres no, que és el que estem discutint. En aquest poble n'hi ha 2.027 aturats i vostès no tenen o no han tingut l'oportunitat d'augmentar la partida per a aquesta bossa d'ocupació. Però tampoc per a les propostes que nosaltres li plantejàvem i que vostè dia que era per als Reis Mags, l'ajuda de material per als alumnes que vostè deixaran de fora a l'escola de Lluís Vives, les ajudes de menjador, les ajudes no periòdiques, les ajudes per a la pobresa energètica que s'han sumat però que ni una família d'aquest poble encara rebut res. Però a vostès no tenen res. Festes i informes privats. Moltes gràcies. Senyora Sánchez. Bona nit a tots. El que estem aprovant és una modificació de crèdits per a que la gent ho entenga, que consistís en aquelles places que no s'han ocupat del capítol 1 de personal, poder utilitzar i les consignacions pressupostàries en inversions. Tot seguit, davant les declaracions del grup municipal Els Verds, en el que manifesta que les prioritats d'aquest govern són les festes i fer un estudi de la remunicipalització, pues des del grup Compromís vull destacar que este govern en el ple del pressupost ja va destinar una dotació molt important a ajudes, principalment a educació i benestar social, varen ser els eixos que varen guiar la confecció d'aquest pressupost, amb la qual cosa he de rectificar pues, la intervenció que ha fet Antonio Navarro, el regidor Antonio Navarro dels Verds. Vull destacar que des de que estic en la regidoria d'Educació s'han destinat a ajudes als escolars d'aquest poble un total de 122.000 euros en xarxa llibres i 82.000 en xecs de material escolar.
amb la qual cosa és prou significatiu. No crec que cap govern municipal hauria de mirar l'historial d'intervenció hagi destinat mai uns imports tan elevats per a ajudar a les famílies a contribuir a les despeses d'inici de curs i als materials escolars. Per la meva banda, dir que nosaltres sobre l'estudi de remunicipalització de l'aigua potable pensem que el més coherent és fer-hi estudi, que se valore quines són les possibilitats de tirar endavant el projecte i, en definitiva, és el que és responsable. Crec que tenim dret a poder estudiar, a fer un estudi previ com a govern per a intentar no equivocar-nos més en tot el tema de l'aigua potable, perquè la història d'este poble pues, ja ha portat prou errors en aquesta adjudicació de les aigües. La manera de fer-ho és disposar d'aquest estudi que ens doni llum cap a on podem orientar la nostra acció de govern. Gràcies, senyor Sánchez. Senyor Simeón. Bé, moltes gràcies, senyora Sánchez. Errors, pocs. Vostè té dos companys de viatge, ja que ha fet referència a la privatització de l'aigua per part del Partit Popular. Vostè té dos companys de viatge que són els que ens han clavat en aquest lío. Partit Socialista i Esquerra Unida, que votaren en contra dels informes municipals. No sé si li recorde la memòria. Entonces, no poden anar vostès ara de Salvador de Pàtria quan el lío monumental està per no seguir els informes municipals en aquella època. A banda d'això, pues, dir-li al senyor mestre que vostè que ha parlat del pressupost municipal i de que nosaltres no complíem la legalitat, vostès també tenien reparos en el pressupost municipal igual que es tenim nosaltres. O sea, no pense que el seu pressupost estava bé perquè tots cometem el fallo en la partida de personal. I vostè ho sap, que els complements específics del personal d'aquest ajuntament no corresponen en el que hauria de ser i per això tots tenim el mateix reparo. Per tant, li dic que no diga que els seus estaven bé i els nostres estaven mal. I per supost que espere, senyor Iván, que els pressupostos, les liquidacions de l'Ajuntament del pressupost anterior siguen bones perquè, pues, evidentment, les factures del pago de proveedors s'han eliminat ja definitivament de lo que és la losa que teníem, i el 50% que ens retribuïen de la participació de tributs de l'Estat, i ja en el 2014, la liquidació del 2014 va ser una liquidació positiva. El que era el remanent positiu crec que eren 140.000 euros o així, més o menys, i el que és el resultat pressupostari pues no sé si van ser 2 o 3 milions d'euros. I si no portàvem una línia, supon que el resultat pressupostari pues, continuarà portant la mateixa línia i haurà augmentat a lo millor el remanent positiu de tesoreria, però així el problema no és aquests números que són paper, el problema és la tesoreria, i vostè ho sap, que pues, tenim una losa en la tesoreria no millora i pues, els proveedors li quedaran a vostè a la porta igual que ens quedaven a nosaltres, i això pues, evidentment és un martiri que tenen tots els concejals de Hisenda. Per tant, el que nosaltres estem dient, que si vostès gasten i no contenixen el gasto, se van gastant estos 6.000 euros, la tesoreria municipal no millorarà la vida i sempre tindran vostès i salosa del proveedor. Quedaran de la porta dient han passat 4 mesos i encara no cobrat la factura. Entonces, això és el que estem criticant, que vostès han fet un pla de tesoreria per a millorar la tesoreria i no l'estan complint. I res més, per lo que no vaig a ser més repetiu i pues, evidentment no estem d'acord en esta proposta i la votarem en contra. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres li votarem les modificacions de decret a favor totes i cada una. I sap per què les votarem totes? Per una raó molt senzilla. Vostès en 4 anys només que fan un pressupost, el primer de la legislatura. Després, durant 3 anys, n'hi hagués que prorrogar l'altre. Vostès funcionaven a Xina durant 3 anys, gastant-se tot el capítol 1 i tot el que podien arrapar. Com que no podia augmentar, perquè estava prohibit augmentar el capítol 1, què feien? Quan es quedava lliure algo, o inclús abans, perquè així no portaven vostès en les propostes de pressupost, ja estaven gastant seu.
És que ens estan acusant de despilfarro. Senyor Simeón, estan tantes mateixos tenes a l'Ajuntament que l'any que vostè era alcalde. No estem fent ningú gasto d'estar ni res més. I lo poc que puga haver de més, pues, com ha dit la senyora regidora d'Educació, estan anant a coses molt concretes. A coses molt concretes. Per tant, què estem fent així? La demagogia de sempre, senyor Navarro. A vostè té igual que li fiquem a sol verd, roig, vostè fa el que vostè diu i el següent plenari vindrà i dirà el contrari. No té que acostumar-se a aquesta dinàmica. Per tant, què és el més coherent? Seguir treballant i que el poble se disca. No n'hi ha més. No n'hi ha més. Perquè vostè sempre és el contrari del que diu. És que després, no, vale, fem aixina, no, fem aixina tampoc, passa res. Vostè que era pogut triar, estar així, modificant gastos per a fer coses. El poc que se pot fer, perquè estem en una situació encara crítica. Però ha triat altra cosa, que és estar ahí i en contra, perfecte. Que Matos prefieren gastar-se diners en festes, que tal, no senyor, estan gastant-se el mateix que l'any passat, però de forma diferent. I no es preocupe, quan acabe l'any, si no hem augmentat les partides de dotació social, mos ho critica, mos ho tira a la cara. Però no vaig per davant, perquè vostè va passant-se tota la legislatura igual, pim-pam, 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 no va ser aixina. No va ser aixina perquè li dic que el que està dient és fals, ha mentit este plenari. Perquè estan gastant-se el mateix ritme que l'any passat. L'execució pressupostària és idèntica, idèntica. El que passa és que estem fent de forma diferent, que per a nosaltres és més clara. Que per a vostè no és transparent, pues, igual, si vostè, per a vostè no està d'acord mai. Després ve un punt que serà el punt estrella d'això. Vostè mai està d'acord amb el que anem a fer. Perfecte, perfecte. Qui tingui propostes que les diga i qui no, pues que els ha demanat en contra sense aportar res nou. I una matisació al senyor Andrés Vicent. El tema de la policia que vostè comentava, no podem utilitzar aquests diners per a més seguretat. No podem contratar a ningú en lloc d'aquesta persona, perquè són diners reservats. I no podem augmentar el capítol 1 perquè no ens deixa la situació, la llei de pressupostos de l'Estat. El que sí estem fent en aquests diners és, no, com els seus serveis, no. No podem, que anem a ficar un altre intendent? No és el que fa falta. El que sí que podem fer i estem fent és, per exemple, comprar vestuari a la policia local que falta li fa. I tornem a portar una altra modificació per a dotar d'equipament a la policia local, que falta li fa, perquè faci bé la seva feina. Però no podem augmentar el capítol 1. No és tan fàcil dir, lleva un intendent i fiqui dos policies en el carrer. No funciona així, per desgràcia. Per desgràcia. Però que no la deixen de costat. Per tant, sí, voten el que vulguin i nosaltres seguirem fent el que estem dient, que és el mateix que diguem quan portem el pressupost. I és el mateix que anem a fer en tota la legislatura. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Moltes gràcies per la seva aportació. Vots a favor de la moció? De la proposta? Vots en contra? Abstencions? ¿Lo has visto bien? Vale, passem al següent punt. Moció per a les instal·lacions de desfibriladors en llocs públics municipals, creació d'espais cardioprotegits i formació en primers auxilis. És una moció que presenta el grup Ciudadanos de Silla. Senyor Fuster. Gràcies, senyor alcalde. Presentem esta moció per les estadístiques que ens diuen que n'hi ha entre 30.000 parades cardíaques a l'any, una cada 20 minuts, que n'hi ha més, 4 vegades més que accidents de tràfic, que el 6% del total de morts a l'any són per infarto de miocardio i que en 10 minuts, si no se li ha aplicat ningú tractament a la persona que li ha entrat l'infarto, pues es moren. 10 minuts és el marge que tenim. 10 minuts que moltes vegades l'ambulància no és tan ràpida. Ojalà poguera ser, però no ho és, que és la que podria salvar a aquesta persona. També sabem que en Espanya cada 4 dies mor un menor de 25 anys per mort súbita. 6.000 morts a l'any. Si això ho apliquem al percentatge de veïns que tenim en Silla, serien 2 o 3 a l'any. 2 o 3 que a lo millor podrien salvar. S'estima que el 20% se poden salvar si se li fa una actuació dins d'aixos 10 minuts. En Silla, l'únic equip que té desfibrilador
és el SAMU, és l'ambulatori. Però tenim llocs on es fan esports, està tot el poliesportiu, està la piscina coberta, hi ha llocs que es fan concentracions de gent, el teatre, però on t'espera que el multifuncional, la nau jove, i són llocs que, per la quantitat de gent que n'hi ha, i sobretot en els que són de temes esportius, que són sol passar la mort súbita en els jovens, pues deurien d'estar aquests aparells. Uns aparells que costen diners, però poden salvar vides, i no és excessivament car. Però bueno, no tan sols deuria d'estar aquest aparell, deuria d'estar la formació de la gent per a poder utilitzar-ho. Aquesta gent podien ser policies municipals, podien ser els professors de les escoles esportives, personal que treballa en cada lloc, persones que les formarien des de l'Ajuntament, voluntàriament, però que se les donaria aquesta opció, donar-los l'opció que per en un curs de 10 o 12 hores pogueren salvar una vida, si se vegueren en el cas de que passara. Tan sols salvant una vida valdria la pena. Entonces, per això presentem la següent moció, en la que diguem que des de la Conselleria de Sanitat se lleve a los centros de salud la propuesta para diseñar junto a los colectivos y agentes sociales actuaciones de concienciación y formación en el municipio de técnicas de primeros auxilios y de RCP, que serían los cursos que comentaba. Que desde el ayuntamiento se evalúen espacios públicos y deportivos y se adquieran los desfibriladores necesarios, con objeto de incrementar la seguridad sanitaria en el municipio. Això no faria falta fer-los tots de colp, ja que mirar el pressupost, però sí que se tinguera en compte i que anaren ficant-se cada vegada més. Que s'implementen els cursos de formació necessaris del personal competente, en compliment del decreto 220/2007 de 2 de novembre del Consell, per el que se regula la utilització de DEAS, que són els desfibriladors, per personal no mèdic en nostra comunitat. Que este ayuntamiento, en colaboración con los profesionales del Centro de Salud, Consejo Escolar Municipal y Centros Educativos del municipio, organice jornadas de formación en primeros auxilios, RCP y uso del DEA, dirigidos al personal municipal que lo desee y de forma preferente a los miembros de la policía local. Llevar a profesionales sanitarios, voluntarios de emergencias, protección civil y seguridad a impulsar la formación en primeros auxilios y emergencias en la población general. Se pretende así generar una cultura de protección civil que permita contar con ciudadanos entrenados. Gracias. Gràcies, senyor Fuster. Alguna pregunta? Intervencions? Senyor Andrés. Sí, gràcies. Lo primer que detectem en aquesta moció és una bona declaració d'intencions, en la qual primer tindríem que preguntar als funcionaris qui d'ells no és que tinga la capacitat, qui d'ells està decidit o té ganes de prendre aquesta iniciativa i de carregar-se un excés de responsabilitat que suposa el ser de 9.000 habitants, els 10 habitants que tindran la capacitat per a utilitzar aquestes ferramentes mèdiques. No? Això no dependrà de lo que nosaltres decidim així avui, dependrà de quants funcionaris voldran prendre aquesta iniciativa, fer el curs i utilitzar aquests aparatos mèdics desfibrilador per a utilitzar-los en el moment siga necessari i es troben en aquest turn. En fi, tenen que representar-se una sèrie de coincidències en les quals pues, bueno, està un poquet en l'aire, no? lo que puga ser la decisió que se prenga finalment en el plenari. Nosaltres ja anem a votar a favor, perquè bueno, seria com una medida de com previndre el que vostè diu, que a lo millor dos persones a l'any en silla no moriren en el carrer. No? És clar, quan estem parlant d'una vida humana, pues, bueno, si podem salvar-la, salvem-la. No? Però que no dependrà, segur, a més, se ho sé, de lo que decidim avui així en el plenari. Dependrà de quins funcionaris volen tindre aquest excés de responsabilitat i quins funcionaris volen emprendre aquest curs per a ser els encarregats d'utilitzar. Igual el alcalde vol fer el curs i utilitzar aquest mètode. Se puntualitza. Moltes gràcies. Senyor Navarro, vol intervindre? Nosaltres entenem la intenció
des de, i el caràcter positiu de la mateixa, entenem també que la proposta és una proposta oberta d'obrir portes, no d'obligació al govern directament, sinó de que el mateix govern, que és el que al final ha de portar-la endavant, puga observar, obrir camins, averiguar en quins llocs, què espais, què personal, què associacions, què món és el que podria assolir-se, sumar-se a aquesta proposta. Des d'ahir, lògicament, l'aposta, si econòmica, que seria la que s'aprovaria per aquest plenari, a part de la intenció de portar-lo endavant, de que aquest plenari faria la possible aportació econòmica en funció de comprar aquests aparells si se necessitaria. També vegem la part positiva en quant a estudiar, i ja se li trasladem, lògicament, la possibilitat d'estudiar si jurídicament en els plecs de clàusules administratives, quan l'ofertem o quan posem a servici alguns, ara la piscina coberta, socorrisme, alguna activitat pública i que l'ofertem a diferents empreses, cap la possibilitat jurídica de que nosaltres puguem implementar ahí en aquest plec de clàusules ja l'obligació de que hi hagi un personal que pugui fer aquestes coses endavant i que l'Ajuntament correria en el càrrec de tindre els aparells directament per a poder oferir-los. Per tant, a nosaltres la proposta en si ens pareix molt raonable, positiva, no és una obligació i per tant no se tracta de la vella maixina, ara després, d'enfrontar o de que el govern s'empente d'ahí de vida o mort i per tant no, però sí d'obrir camins, d'obrir portes i poder obrir, tindre una sèrie de possibilitats de tindre aquests aparells sempre quan trobem personal o plens de clàusules que siguin capaç de portar-les endavant. Nosaltres, lògicament, la recolzarem. Moltes gràcies. Senyor Simeón. O senyor, si no, vol vostè comentar alguna cosa? Afegir el que ja vam comentar a la comissió, perquè està mos ho vingué dos vegades, i més o menys la perfilarem, és a dir, dins de la bona predisposició i de lo interessant que pot resultar esta proposta, perquè és un tema que és latent, no? Totes les setmanes apareix algun cas de, sobretot fent esport, no? Que és la part més vulnerable, a lo millor, però clar, no podem obligar a la gent, per tant, el que n'hi ha que fer és fer-ho bonic, fer-ho interessant, fer-ho atractiu, i quan la gent se pega un pas endavant, bé siguin treballadors municipals o bé siguin col·laboradors, perquè bueno, gent de les escoles esportives i demés també pot entrar en esta formació per a utilitzar aquests aparells, pues, escolta, en el moment que això dona resultats, pues, anar dotant de, bueno, valen diners perquè són parlant de 1.800 euros, més la formació i demés, però bueno, una vida humana no té preu i per tant considerem que és interessant, tenia que manejar la proposta, portar-la endavant i bueno, llavors si tenim sort i un temps no molt, molt llarg, pues algunes instal·lacions, sobretot les esportives d'aquest poble, disposen d'aquesta tecnologia per a salvar vides, que és el que al final importa. Senyor Simeón. Sí, bueno, suposo recolzar la proposta des del Partit Popular. Pues veig una proposta interessant, n'hi ha que estudiar-ho bé i, com bé han dit tots els companys, poder ficar-los en punts on puga la gent tindre el curs de formació adequada, pues poder disposar d'ell per a quan esperem que no passi, però si alguna vegada passar alguna cosa. I ja està, donar la proposta, la llàstima per el tema de que parlàvem dels diners, pues, pegar-los una puntadeta al govern, que els companys de la Diputació, pues, l'any passat hi havia una subvenció d'un milió d'euros, la llevaren, enguany des del Partit Popular han sol·licitat, li han fet una esmena al pressupost del 2016 per a que en la Diputació tornaren a ficar aquesta subvenció i no han volgut ficar-la. Però era una cosa que pues, a l'Ajuntament pues, no mos haguera costat diners o per lo menos n'hagueren tingut dos o tres debats com a prototip per a poder ficar-los en diversos punts i a veure el resultat. Res més. Moltes gràcies. Senyor Fuster. Sí, gràcies. Bueno, per afegir alguns detalls, està clar que no és obligatori, però el que en aquesta moció el que presentem, com bé diu, és la de creació d'espais cardioprotegits, que seria la instal·lació dels DEAS, i formació en primers auxilis. Sí que és de veres que pensem des del nostre grup que el primer és formar a la gent i quan ja està forma el poder instal·lar els desfibriladors. El formar a la gent és voluntari, però jo puc parlar del meu cas. A mi l'empresa em va oferir, si volia fer un curs, no uno complet, no uno
legal en el que apareix que tens el títol de formació, que són 10 hores, jo em vaig fer una de 4, però si t'ho diuen, te vaig a formar per a poder atendre al teu fill, a ta mare, a un veí, i te ho vaig oferir gratis. Pues bueno, cada un fa el que vol, però pense que si m'ho ofereixen intentaré fer-ho, perquè per desgràcia ens pot passar a tots, tots coneguem algun familiar que pot passar-li, i per tant si estic preparat, pues millor. També insistiria, aunque no està en aquest punt, perquè és el que s'està fent en molts països europeus, i és que tota la formació en primers auxilis se'ls comença des de molt menudets els xiquets, des dels col·legis, que ja se'ls explica com tenen que actuar, com tenen que fer alguna, veure si algú no respira, sinó de poquet a poquet anar introduint-los per quan tinguin 14-15 anys puguen reaccionar. Això crec, pense que en Espanya està molt deixat i tenim que començar. Este és un punt ja, com també estava comentant el senyor Navarro, ara dins de poc se va a tornar a licitar la piscina coberta, pues dins del ple de condicions se podia ficar que l'empresa el ficara, per tant ja no li costaria al municipi, i que ja que té socorristes que possiblement tinguin el curs, i si no, pues, que estiguen formats, que pogueren donar esta opció. Penso que és molt, molt important l'anar avançant a poc a poc. No és una cosa per a fer-ho ja, no dic 2, 3 ni 5, però que sí que tindreu en compte i que cada any anem a més gent formada i més mitjos per a poder salvar una vida. Moltes gràcies. Volem una segona intervenció? Nosaltres insistim en que no dependrà de la nostra decisió, sinó que dependrà de que vulguin prendre la iniciativa certs funcionaris i que vulguin adquirir unes responsabilitats que solen tindre especialistes en aquesta matèria, en sanitat, com puguen ser els metges. No? Dir-li a un funcionari d'un polideportiu o a un conserge d'un polideportiu, que és allò de faena digne, que té que exercir responsabilitats de metge i té que exercir una responsabilitat de veure's davant d'aquesta situació i poder-ho fer-ho bé o poder-ho fer-ho mal, pues, això serà la gran dificultat. Clar, a partir d'ahí també hauríem de valorar que a aquests funcionaris se'ls tindrà que informar que a partir que facin aquest curs i adquirisquen aquestes responsabilitats de grau major, perquè són responsabilitats de grau major, tindran que tindre també incentius en el seu jornal, no? Ja no se'ls podrà qualificar o se'ls podrà pagar igual que quan estaven fent abans les seues funcions. A partir d'entonces passen a ser també possiblement dins del grup de sanitaris de l'Ajuntament i tindran que valorar-se els incentius que aquestes responsabilitats s'acarreixen, perquè si damunt a un funcionari li estàs dient no, tu cobraràs el mateix i a part és que utilitzar el desfibrilador i quan tingues una persona en situació la responsabilitat serà teua. Mira, perdona, doncs per els mateixos diners me quede com estic. I va ser una cosa en la qual l'equip de govern tindrà que dir si se va gastar més diners i va millorar els llocs de treball d'aquests treballadors que vulguin fer el curs i principalment que tinguem treballadors en la casa que vulguin prendre aquestes iniciatives. Únicament això, per lo de més, la declaració d'intencions, però nosaltres bé. Senyor Navarro. Sí, m'agradaria fer una xicoteta d'intervenció, si no li pareix mal, per qüestió d'ordre. Recolzar la proposta i tot el que han dit la resta de representants, jo crec que forma part de la reflexió que hi ha en les comissions informatives, valem establir entre tots de com poder projectar aquesta proposta, que efectivament, sobretot Andrés ha insistit molt en les diferents vessants que se poden problematitzar, etc. El acordar això és iniciar una fase d'estudi i de projecció per a veure com tornar viable aquesta proposta, no? Entonces, pues bé, me pareix fantàstic que tots estiguem d'acord. Moltes gràcies. Vol tancar vostè, senyor Fuster? Sí, tan sols una apreciació que, per el que diem de la responsabilitat, no és una responsabilitat mèdica. De fet, si se llege els cursos,
el primer que te diu és que és per a personal no sanitari. Són cursos que, en aquest cas, per exemple, jo he estat informant-me per ISBACOR, que és l'Institut Valencià del Cor, o per l'Escola Valenciana d'Estudis de la Salut. Són cursos de 10 hores, en els que les 10 hores es dona la utilització del desfibrilador i de primers auxilis, perquè el desfibrilador en 4 hores te ho ensenyen. Per supost que en 4 hores molts coneixements mèdics no te tenen que ensenyar, és tan sols utilitzar un aparell que és autònomo, que te va dient les instruccions, però, claro, tindran que dir-te, és este, així estan les ventoses, així s'utilitza d'aquesta manera, però que és una cosa senzilla. Però, per supost, n'hi ha que estar format. Per això torno a insistir que lo important, més que l'ús del desfibrilador, seria el de primers auxilis i RCP, de reanimació cardiopulmonar. Sabent això, si tenim el desfibrilador i fa falta utilitzar-lo, que no sempre fa falta, pues millor. Si no el tenim, també podríem salvar aquesta persona, sabent com fer-li un RCP, una reanimació cardiopulmonar. Per tant, pense i torno a insistir que el més important és el tema dels cursos i la formació. Gràcies. Moltes gràcies. Passem al torn de les votacions. Vots a favor de la proposta? Unanimitat. Segon punt, moció sobre transparència i l'estat d'execució de les mocions aprovades. Així n'hi ha diverses esmenes. Senyora secretària. Aquí está la moción que ha presentado Ciudadanos y luego hay dos enmiendas. Una por parte, ¿no? Salva, la tuya, que en este caso quedaría, leo cómo quedaría la moción. ¿Vale? Sí. Ah. Es muy poco es lo que cambia, ¿vale? Es comprometerse a que las mociones aprobadas en este pleno sean incluidas en un plazo de 3 meses en el portal web de transparencia del Ayuntamiento de Silla, donde aparezcan cada una de las mociones aprobadas desde la constitución de la corporación actual. Cada moción irá reflejada con el texto del acuerdo aprobado, el grupo o grupos políticos que la presentan, el resultado de su votación, su previsión o estado de ejecución, que se indicará mediante las denominaciones en proyecto, en aplicación o realizado. Y en caso de que el contenido de la moción aprobada se derive la adopción de medidas con repercusión económica en el presupuesto municipal, la consignación presupuestaria correspondiente. Y luego está la que ha presentado Antonio Los Verdes, que es comprometerse a que las mociones presentadas en el pleno sean incluidas en el plazo de 3 meses en el portal de transparencia. La creación de un apartado en la página web del Ayuntamiento de Silla, donde aparezca cada una de las mociones presentadas desde la constitución de la corporación actual. Cada moción irá reflejada con el texto completo, el grupo o grupos políticos que la presentan y el resultado de su votación. En aquellas mociones que son aprobadas por el pleno, además se indicará su previsión o estado de ejecución y, en su caso, la consignación presupuestaria hasta su cumplimiento. Son iguales. Vamos a ver. Aquí tenemos dos mociones sobre la que presenta el Grupo Ciudadanos. Las dos mejoran lo que es en esencia la que ha presentado Ciudadanos. Si estáis de acuerdo que la secretaria las una, va a entrar todo lo que han dicho. Yo creo que todo es mejorable. ¿La esmena? Vale, señor Navarro, coméntela usted la suya. Sí. No os comentaré para ver cómo queda, es decir, porque yo tenerlo claro. Nosotros, a la moción de Ciudadanos, lo que hemos hecho ha sido añadir, quitar y añadir. Es decir, le hemos quitado la palabra aprobadas por presentadas. Es decir, que la. Claro, para que se entienda. Es decir, a la moción de Ciudadanos, en la portada de transparencia aparecerían, según lo que hemos propuesto nosotros, todas las mociones presentadas y debatidas en el Pleno. La moción irá acompañada del texto completo, grupos o grupos políticos que la presenten y el resultado de la votación. Eso de todas las mociones. Y de aquellas aprobadas, lógicamente, sí. De las que no están aprobadas por nada, y de aquellas que están aprobadas, pues el estado de se indicará, lo que ya ponía a Ciudadanos, su previsión y estado de ejecución. Nosotros lo que hemos añadido es que las presentadas y no aprobadas por el Pleno también aparezcan en el portal de transparencia. Eso es lo que nosotros hemos añadido. Señor Mestre,
¿Le parece a usted, señor Mestre? Vamos a ver, es que esto es una cuestión de orden, porque realmente las dos mociones están mejorando la inicial. Bueno, pero... Si el señor Fuster está de acuerdo, la tuya es un poco más completa, añadiéndole las palabras que ha dicho o los matices que está diciendo el señor de los Verdes, se presenta la moción y si no se deja encima de la mesa para el mes siguiente. Lo que ustedes quieran es por no hacer ahora la mezcla. Primer, tindrem que tratar la esmena com correspon. Senyora secretària, consente que tratar una esmena davant d'una moció... Si vostè vol que votem l'urgència, la votem i tot això. Però és que per no votar l'urgència, si voleu, se deixa damunt la taula... Jo no vull res. Jo l'únic que dic és que perquè d'ací en avant, perquè jo vinc d'altres legislatures i se trataven, vostès també, se trataven les esmenes com se tenen que tratar realment en el reglament, tenen una forma d'abordar-se, de tratar-se, de votar-se i de debatir-se per a veure si s'inclouen. Si anem a fer-ho així, per a que no siga vostè vol, vostè no vol... No, perquè això és més un acord de consens entre tots, és a dir, això és una cosa estranya, no és normal. Tu vostè té que vindre així en una esmena que ja s'ha debatit, o bé una esmena sobre ixa, però és que així són com si diguérem són tres propostes que signifiquen el mateix i és molt difícil unir això. Per tant, si anem per la via que vostè està comentant, que és la legal, la correcta, se diu, bueno, doncs anem per ordre d'urgència, anem a votar la del senyor Navarro, la votem, vale. Per ordre d'urgència anem a votar la del senyor, la votem, però ens trobem a treballar el mateix. Per això el que estic dient és, voleu que ho deixem damunt la taula i ne preparem una i el mes que ve la duguem? Senyor Fuster. A veure, si... Jo l'únic que comento és que, com han dit, les apreciacions són punts, l'ampliar d'aprovades a totes les presentades i per part del govern que em varen dir que en el que era en el text, la previsió o estat d'execució, dir que s'indicara la denominació, era concretar, especificar que era projecte, aplicació realitzat, és ampliar i ja està. Per tant, pense que no fa falta deixar-ho per un altre, se podria votar i ja està. Jo ho tinc més clar que ningú. Deixar-ho més clar i ja està. Vale, però anem a veure, senyor alcalde, sí que m'agradaria tindre un torn, és a dir, poder explicar-ho jo això, però sense presses, necessite dos o tres minuts. Entonces, no sé quina ordenació... Vostè vol explicar la seva moció? Vull que explicar un poc, sí. Vostè vol explicar la seva moció? No, bueno, aclarir un poc tot i... I sostindré la idea que sí que podem tancar el tema avui. Podem tancar-lo avui, però cal aclarir un poquet tot, si no li pareix mal. Aleshores, en primer lloc, això ens comença quan en les últimes comissions informatives, no, l'anterior, és a dir, fa ja més d'una setmana... Puc o no? Ok, Andrés, me deixes? Vale, gràcies. Vale, pues de acuerdo, déjame intervenir, muchas gracias. Aleshores, señor Juan Fuster, el que fa es que presenta una propuesta de transparencia. En ese momento, acordem deixar-ho damunt de la taula, que no vaig a plenari, perquè jo li dic, deixem estudiar-ho en els tècnics de la casa per voler com, si se pot implementar, perquè ens generava dubtes, no sols a mi, sinó a la resta de l'equip de govern també. Aleshores, jo, durant un mes vam estar treballant-ho en els tècnics de l'Ajuntament i en l'última comissió informativa se li va fer una proposta al senyor Fuster que no va acceptar. No va acceptar perquè va plantejar unes crítiques a la proposta i en el temps, en la setmana que passa de la comissió informativa a la sessió plenària, varen veure la forma de com pegar-li la volta i de plegar un acord i per tant seguirem treballant-ho. Finalment li va fer una proposta al senyor Fuster que ell va acceptar. Entonces ja nosaltres veníem a este plenari en una esmena ja acceptada. Consensuada en el senyor Fuster. En l'últim moment el senyor Navarro ve en una altra esmena. Jo el que li pregunto al senyor Navarro és per què s'espera l'últim moment, en l'últim instant, per a fer la seva aportació quan això du un mes i pico treballant-se i ja ha passat per dos comissions informatives. Entonces, això, des del meu punt de vista, és un poc, no sé si obstaculitzar, però en l'últim moment és com que, bueno, de totes formes, dit això, és cert que l'aportació del senyor Navarro és interessant, i és cert que és fàcilment implementable. Per tant, l'únic que n'hi ha que incloure és la diferenciació entre mocions presentades i mocions aprovades. I les presentades haurien d'incloure's també en el fet que haurien d'estar reflectides i tan sols les aprovades serien aquelles que se'ls aplicaria la previsió de l'estat d'execució i la consignació pressupostària. Si el senyor Navarro està d'acord en acceptar la formulació que el senyor Fuster i jo vam consensuar introduint i sa xicotíssima especificació, d'acord, però li convide a vostè a que llisca bé la que vostè la té, senyor Fuster, en el mòbil, si voli l'ensenya ara, que la llisca, que li parega bé i la donen per bona. Això és lo serio, no?
És a dir, no tenim ningun test damunt la taula en el qual se puga visualitzar i llegir exactament el que estem votant. No, és que si me'l fiquem esplèndid, jo sóc el més esplèndid de tots. Jo sé la legalitat, jo el que ho intento és aplicar el sentit comú algunes vegades que es té que aplicar. Perquè si me'l fiquem esplèndid, jo puc dir, què anem a votar així? A veure, vinga, va, què anem a votar? Sí. No tenim res damunt la taula. Tenim tres texts i se tenen que fusionar els tres. Però tant això és ficar tots un poc de nostra part, no ser tan estrictes. I jo crec que tots estem d'acord en que tots estem d'acord, valga la redundància i el xoc de paraules. Vale? Per tant, quedem així. Senyor Navarro, vostè ara vol entrar. Vinga, senyor Navarro. No se trata de que jo vulguin entrar, no. Si jo he sigut el més obedient que porta este plenari, si a vostè el govern se li desmadra, és el seu problema. I si damunt ve tocant les pilotes, pues ja me contarà. Claro, és a dir, el que estem jugant així. O sigui, me va preguntar a mi que he tingut un mes i resulta que el govern i els tècnics han tingut un mes per a modificar això. Pues ja faena, Ja fan vostès poc. Ja fan vostès poc i necessiten un mes no, quasi dos mesos per a fer aquestes coses. Què és el que nosaltres presentem? Ampliar-la. I ampliar-la què és? Perquè nosaltres a la millor no se fien de vostès. Per què la presentem en l'últim moment? Perquè nosaltres no tenim la seva proposta. Nosaltres tenim la proposta de Ciutadans, que és esta. I en comissió informativa escoltem que vostè li està plantejant una cosa al senyor Joan Fuster. Lo està plantejant una cosa i el senyor Juan Fuster li diu que nanai, que vostè vol retallar-la. Sí, que vostè vol retallar-la i llevar-li els dos últims punts. Esa era la comissió informativa. Sí, que jo estava allí. I a lo millor estarà en l'acte. Ja que vostè és tan esplèndid i transparent, hi haurà que dir-lo tot. Vostè volia retallar els dos últims punts de transparència. Com nosaltres no se fiàvem, per si vostè arribava a acord, perquè vostè havia que portar-li les propostes i si l'agrada les vota i si no, no les vota, que això va ser l'últim plenari, inclús allà en la comissió escoltaren dir aquestes coses, doncs nosaltres sí que hem cridat també al senyor de Juan Fuster, de Ciudadanos, i li diguérem, anem a presentar una esmena, que l'hem portat per escrit, jo no tinc que mirar-li al mòbil. Vostè, a lo millor el que hauria d'haver fet, perquè jo pugui tachar o no, és tindre així el paper i dir, pues si estic d'acord, estic d'acord. I a mi no me molesta, nosaltres el que volíem era obrir-la més, una miqueta més. Totes les presentades que apareguen i les aprovades, el que se diu, ja està. Però no se posen medalles ni ninguna història. Estem d'acord, vostè pot trasbassar-les i ficar presentades, i estem d'acord. Ja està, retirem la nostra... Jo realment estic per deixar-la amunt la taula perquè no sabem el que anem a votar encara, Estan dient que és la mateixa que està presentant Ciudadanos... En uns matisos que vostè diu que no són, que l'altre. Jo no sé els matisos, estan dient que és la mateixa. Anem a veure, això... Més bonica, però ja està. Això és kafkiano, d'acord? Anem a començar, com ve dir el senyor d'Espanya 2000, anem a començar per votar l'urgència de l'esmena. No, de la del senyor Navarro. Anem a començar per l'urgència de l'esmena del senyor Navarro. Anem a fer-ho bé, perquè este puny jo em pensa que va dur cola. Votem l'urgència de l'esmena del senyor Navarro. Vots a favor de l'urgència. Anem a fer-ho com correspon. Vale, s'accepta l'esmena. Ja l'ha debatit. Anem a donar-la per debatit allà, per supost. Votem l'urgència de l'esmena del senyor Mestre. Digue'm. Jo no sé la proposta del senyor Mestre. Hòstia, pues si acaba d'estar 10 minuts ahí comentant-la, no? La sentiu vostè, No, però és que no n'hi ha... Estic d'acord amb vostè. Jo no dubte que siga per millorar això, però... Mire, això, torna a repetir, això ha de quedar damunt la taula, perquè, per exemple, el Partit Popular ara, en tot el seu bon criteri i raó, està dient, jo no la tinc damunt la taula. Jo, per una qüestió d'ordre, senyor alcalde, si m'hi permet 10 segons, no tinc ningú problema en que se quedi damunt de la taula perquè consolidem un text i no passa res. Si ens retrasem un mes, no va passar res. A més, ens anem a posar d'acord. Perquè el que havíem... Bueno, el té ahí, vostè el té ahí, claro, però si el senyor Navarro no vol llegir-ho, pues no passa res. Se queda un mes més i l'aprovem d'ací un mes. Jo estic oferint aprovar-la ara, però vostè tindrà que llegir el text que se consolida. Efectivament, Serafín diu, no tinc el text. Bueno, pues no passa res. No passa res. De totes formes, encara que l'aprovem d'ací un mes, nosaltres podem començar a aplicar-la com a màxim dos mesos. He posat com a màxim tres mesos, l'aplicarem com a màxim dos mesos, no perdrem temps en l'aplicació i tindrem un text consolidat per a poder votar-lo com Déu mana. Vos pareix bé a tots? No, bueno, pues això, si li pareix bé a vostè, ho fem, i si no, pues res. Si volen, jo us la llisc en les dues modificacions, perquè la seua la tinc i la seua és una paraula. Entonces, la canvie i ja està, es la llisc i s'aprova. Si doncs el que vostè llisca serà el que es queda al final per a debatir i per a aprovar, correcte? Podem comprovar que pràcticament és tot el mateix menys el final, que és una aclaració i ja està.
Vale. Comprometerse a que las mociones presentadas, no aprobadas, presentadas en este pleno sean incluidas en un plazo de 3 meses en el portal web de transparencia del Ayuntamiento de Silla, donde aparezcan cada una de las mociones aprobadas desde la constitución de la corporación actual. En este caso, no aprobadas, sino presentadas. Cada moción irá reflejada con el texto del acuerdo aprobado, el grupo o grupos políticos que la presentan, el resultado de su votación, su previsión o estado de ejecución, que se indicará mediante las denominaciones en proyecto, en aplicación o realizado. Esta es la modificación. Y en caso de que del contenido de la moción aprobada se derive la adopción de medidas con repercusión económica en el presupuesto municipal, la consignación presupuestaria correspondiente. Todos los grupos de acuerdo con que eso es la moción final que vamos a debatir ahora. Pasamos al turno de intervenciones. ¿Quieren intervenir? Bueno, lo primer que tengo que decir es que para que no pase este embrollo y al final siga el sentit comú, porque el sentit comú cada uno puede aplicar según se'l mires y según crega que está en el poder de la raó o no, se debería de actuar davant una esmena com correspon i com os diu el reglament, que és que crec que hi ha un turno d'intervenció per cada portaveu sobre cada esmena que se presente i després hi ha una votació. Crec que és la forma d'abordar les esmenes en el funcionament del plenari. Vinga de qui vinga l'esmena. Se deu de tratar, se deu de parlar, aunque després no l'aprove ningú. Però pense que aixina, pues, haurem adelantat així, que cada un parle quan crea convenient que té que explicar alguna cosa. Anant al pas, jo, esta moció de transparència, això ja apareix en este inici de legislatura, això apareix la lucha por el poder de la transparència. Jo veig ja, així ja volen tots ser, que al final no s'anem ni a vore, de tan transparents que anem a quedar, no se mos vorà per el carrer ja, serà ja tot tan transparent. Bueno, la transparència jo crec que és molt diferent a que se tinguin que publicar el que ja està publicat, perquè el que anem a fer en les mocions és publicar algo que ja està publicat, inclús està publicat en dos vies telemàtiques diferents. Estan en l'Ajuntament, estan en Telehorta, l'Ajuntament ho té en audiovisual, ho té també per escrit. El que se demana així és que ja se matisse moció presentada per tal, para tal, pim. Si és que al final matisant tant, la gent el que no va agarrar és el fil de lo que se presenta, perquè se presenta i el resultat com se té que executar. Nosaltres principalment pensem que hi ha un menosprei a tota la faena, un menospreu a tota la faena i la dedicació que s'han fet abans d'esta legislatura, perquè esta moció, igual que les esmenes, se presenten i tenen un caràcter que pareix que el govern de Silla i l'Ajuntament de Silla i el plenari de Silla sols té un any d'història i té molta més història. S'han presentat moltes coses. Vostès mateixa, des de Ciudadanos, no fan més que reclamar que se fique en pràctica la comissió d'investigació que presentà Espanya 2000 en la legislatura passada. Això ja no es tindria que publicar. Ja no es tindria que publicar això perquè és de la legislatura passada. Mire, jo penso que si volem anar en consonància a lo que vostès busquen o diuen que busquen, que és la màxima transparència, en la qual nosaltres pues, podríem ser els més líders, perquè al ser el partit menys xicotet, pues, possiblement tinguem prou menys que amagar. O res. Vegem que d'alguna manera es vol, com la faena que s'ha fet en els últims anys, fer-la o borrar-la de la història del nostre municipi en esta moció. Però, a més, pensem que és repetir per quinta vegada el que se fa en els plenaris. Mire, jo parlo amb molta gent del poble i n'hi ha gent que tira de menys que Telehorta ja no emitisca en directe o en diferit
els plenaris i els programes que feia, perquè hi havia molta gent que l'audiència s'havia incrementat en els plenaris. I els que tenen internet entren a la pàgina de l'Ajuntament i veuen els plenaris i segueixen el fil dels plenaris i veuen les mocions i saben de sobre què és el debat. Jo crec que això ja és anar ficant-se galons on ja no ne caben en la jaqueta. Jo realment ho veig així. Transparència, la que vostès vulguin. Jo presentia així una moció sobre transparència en la qual exigia una auditoria contractual i econòmica de l'Ajuntament de Silla en els últims 8 anys i me votaren en contra. A lo millor perquè l'havia presentat Espanya 2000, però me votaren en contra. I entonces, tots els que me votaren en contra, que ara avui votaran a favor d'esta moció de transparència, què tindria que dir-los jo? Què passa? Que així, avui eres transparent, demà no, l'opacitat i la transparència es deu de medir d'on vinga. Vinga d'on vinga. I així he vist jo de molts colors, n'he vist jo de molts colors. Per tant, a mi no me diu que aquest ajuntament vaig a ser més transparent perquè maticem ja concretament algo que ja està publicat. I per supost, si vostè haverà incluït, com li vaig dir en les comissions, que incluïra les mocions presentades, ja no són les aprovades, presentades durant les legislatures anteriors que han tingut, per lo menys les que han tingut una repercussió important per al nostre municipi, o beneficiosa o perjudicial, que és que han sigut transcendentals, s'inclogueren dins d'esta moció. Vostès me digueren que no, que té que ser a partir d'ara, pues jo a partir d'ara, pues bueno, tampoc me pareix bé. Si vostès volgueren modificar i que foren d'aquesta manera reconegudes les mocions en la història de Silla, pues bueno, pues podríem fer una auditoria de per què hem arribat a aquesta situació, que és al final el que li agradaria saber al poble. Per què l'Ajuntament ha arribat a una situació de deute de tants milions, de dèficit, de que no pagues proveïdors, de què tal? Pues hauríem de remuntar-se molt darrere i hauríem de presentar mocions. Hauríem de revisar mocions de molt més arrere per a saber per què hem arribat a aquesta situació. Moltes gràcies. Senyor mestre. Sí, gràcies, senyor alcalde. A veure, senyor Andrés, diverses coses que comentar-li. Perquè, en primer lloc, és cert que la informació a la que al·ludeix aquesta moció ja està publicada. Està publicada a banda de la gravació del plenari, que se penja en el canal de YouTube, està també reflectida en l'acta del plenari, que se penja en la web de l'Ajuntament. Ara bé, això no lleva que l'esperit de la llei de transparència no se limita al fet de volcar informació com en un sac de greilles. També la llei recull l'esperit de que en la medida de lo possible la informació s'ha de processar i s'ha de digerir per a fer-la fàcilment accessible a la comprensió del ciutadà. És a dir, d'una altra forma, que no tinguis que clicar, descarregar-te un PDF i bussejar dins del PDF per a intentar discriminar on estan les mocions i com han quedat el resultat. La moció de Ciutadans està molt bé perquè recull l'esperit de tractar de facilitar la comprensió. Per tant, obris un nou apartat en el qual li poses una interfase xula, gràfica, on de forma molt ràpida tu comprengues moció, resultat de la votació, consignació pressupostària si l'allà, etc. Per tant, és anar més enllà, segons l'esperit de la llei de transparència. No vale l'argument de que com és redundant entonces no té sentit, no, té sentit perquè va més enllà, en funció de facilitar l'accés a la informació a la gent. Per què n'hi ha que començar, o sea, per què sol és aplicar-ho des del principi d'esta legislatura? Bueno, pues suposo que per què n'hi ha que començar per algun lloc i fer tot el treball d'anar cap enrere, pues bueno, també quan parlaves en estanys dius, home, pues és una feina que a lo millor, si tu has començat ara, pues ja vas acumulant l'històric i si ojalà s'haguera fet fa 8 anys, ara vostè no tindria aquesta queixa, però què li anem a fer? Desde luego no és responsabilitat de l'actual govern. Després vostè parla de que havia sol·licitat una comissió per a investigar la qüestió contractual i l'evolució pressupostària i econòmica de l'Ajuntament. Bueno, jo l'informo a vostè de que n'hi ha constituïda una comissió ciutadana d'auditoria del deute en Silla, que precisament el seu primer objectiu és el de fer una revisió de totes les ligacions pressupostàries de l'última dècada.
en aquest ajuntament. Això ja s'està fent. Entonces, mentre vostè demanava una comissió, suposo que institucional, de representants, el que ha fet aquest govern és obrir l'ajuntament a un protocol de relació en aquesta comissió ciutadana per facilitar-li tota la documentació i la informació i inclús l'assistència en cites en els serveis tècnics de l'Ajuntament per part dels delegats d'aquesta comissió per tal de que puguem fer la seva feina d'auditoria. Això forma part no sols de transparència sinó també de participació ciutadana. Jo trobo que la moció és interessant i l'esperit de la primera proposta que se li va fer al senyor Fuster no era la de retallar, com ha dit el senyor Navarro, no era la de retallar, era el que se derivà després d'una ronda de contactes i de treballar amb els tècnics de l'Ajuntament, perquè varen problematitzar sobre aquests dos últims punts. Si els tècnics de l'Ajuntament, que són els que després tenen que realitzar les coses, me problematitzen i me diuen que això no està clar, jo no puc anar en contra del criteri tècnic si vull ser responsable en com exercisc el govern. Aleshores, quan se li fa aquesta proposta, se fa en atenció als informes tècnics. És cert que en aquesta comissió informativa, en base a aquesta proposta que li faig al senyor Fuster, segueix la discussió, el qual sempre va molt bé, se discutir, ens entenem la gent, i pues, bueno, s'entengueren al millor l'esperit, se van reflexionar més les coses i se va obrir al millor noves hipòtesis que jo vaig tornar a cotejar en els tècnics. No? Vas dir, bueno, i això si ho fem així, no ho fem així, no ho fem així, no? I al final se troba la fórmula i per això després se va concretar la redacció inicial del senyor Fuster, el senyor Fuster va estar d'acord. Entonces, l'interès no era ni moltíssim menys el de retallar, sinó el de fer-ho viable, és a dir, no fer la responsabilitat de comprometre'm a fer algo que després no va ser tècnicament viable. I ja està, no hi ha més explicació. Després, precisament, se va solventar això en base al diàleg, que ahí està la cosa. Per tant, li torno a dir que ha sigut una llàstima que vostè, tenint en compte que ha passat per dues comissions informatives, no s'hagi involucrat abans en aquesta discussió, en aquest diàleg, i ho hagi deixat per a l'últim moment, així, in situ. Pues bueno, menys mal que la proposta és molt succinta, molt concreta i és clarament positiva, perquè si no haurem tingut un problema. O sigui, quan ja puga plantejar problemes, ja no és que estigui en contra, que ha pogut passar que no li l'haguem acceptat simplement perquè planteja problemes que no poden ser solventats així ara ràpid en el moment. Això va contra la democràcia, l'urgència. Vull dir, la democràcia és diàleg i consens i per això se necessita temps per a deliberar. Vindre d'urgència en l'últim moment, pues moltes vegades és un atraco. Menos mal que, com ja dic, és una proposta que s'ha vist clarament que és positiva i no va haver problema, però li demane per favor que a la pròxima estiga més oberta al diàleg des del primer moment, perquè segur que durà a resultats positius. Moltes gràcies, senyor mestre. Senyor Navarro. Jo de ser vostè positiu no sap com fer les coses per a ficar el dit en l'ull. Siga vostè més pràctic. No dona vostè lliçons de participació i aquestes coses. Apliques-les a vostè. Vostè que està en el govern, no li diga a l'oposició com té que fer l'oposició i que vagi a vostè a veure si a vostè li agrada o no li agrada, li aprova o no l'aprova. Si a vostè li agrada bé, si no li agrada, doncs també bé. No tenim ningú problema. En qui nosaltres tenim que discutir no és amb vostè, sinó en qui presenta la moció. I parlem en qui presenta la moció perquè vostè volia retallar-la directament. Ja està. I a nosaltres la moció que presenta en aquest moment el senyor Fuster ens agrada. Ens agrada que les mocions apareguin. El que nosaltres en la lectura que després se deixa damunt de la taula creguem que no soles haurien d'aparèixer les aprovades sinó totes les presentades, que és el que s'està fent en alguns altres ajuntaments de la província. I això és el problema? Pues si per a vostè això és un problema, pues no veig a vostè els problemes que va tindre en 4 o 5 anys. Mire, nosaltres no estem debatint així la llei orgànica, estem debatint una moció senzilla de portar coses a la web de la pàgina web de l'Ajuntament i que els veïns s'enteren. I el que nosaltres li fem en l'aposta és que, i per això parlàvem amb Ciutadans, és que en lloc de només les aprovades, foren també totes les presentades. I aquesta complicació tan gran, que és llevar una paraula i posar-la, no feia falta, segurament, que els tècnics estigueren 2 mesos debatint, ni tornar los bojos. I és veritat que vostè el que volia llevar era l'estat d'execució i que vostès han arribat al consens de que va haver 3 apartats. Pues a lo millor, si vostè hagués arribat a ser consens fa un mes, que tenia la intenció i l'hagués posat damunt de la taula, a lo millor no hauria 3 apartats, podia haver 4, 5 o 6. No inici, no que desenllaç, podia haver més.
perquè la gent, quan vegi la proposta, estiguera més assabentada del que va. A nosaltres vostès han arribat a 3, és pareix, perfecte. Nosaltres l'obrim a la resta i ja està. I és veritat, és una moció molt senzilla, sense complicació, perquè la gent pugui saber què fan els polítics del poble en la pàgina web. Moltes gràcies, senyor Navarro. Senyor Canca, vol participar? Senyor Simeón. Bé, senyor mestre, per tirar-li també un capot al senyor Antonio, vostè ha fet el mateix que el senyor Antonio Navarro. Jo m'he enterat així en el plenari que li ha fet una rectificació o ha arribat a un consens en el senyor Juan Fuster. Entonces, les coses s'arriben i se parlen i ja està. O sea, estem tots d'acord en el que se va a presentar i vostè tirant pedres a l'oposició, és que no puc entendre, la veritat. Independentment d'això, estic d'acord en el que ha dit vostè, o sea, que no és tot en tirar-li de les orelles. Pense que més que transparència pues és facilitar-li la informació al veí, perquè no és de govern. Qualsevol govern, quan governa, l'oposició sap el que fa. Ens arriba més tard o més pront en decrets d'alcaldia, en les juntes de govern, en el plenari, bueno, en tot. Entonces, perquè, claro, parlem de la transparència i pareix com si n'hi ha que fer-ho tot més fàcil perquè estem fent coses amagades. No és així, a dir-li als veïns que des de l'oposició pues, controla el govern i nosaltres ho tenim més fàcil perquè ja coneguem el funcionament de la casa i pues, podem mirar les coses millor que els veïns. Entonces, facilitar-li la ferramenta al veí per a que trobe de manera més ràpida i més còmoda pues, el funcionament i el dia a dia de l'Ajuntament, pues, evidentment que estarem d'acord en la proposta. I la llàstima pues, és això, que n'hi ha que este xicot del lío i este xicot de debat sense, quan tots estem d'acord en millorar el facilitar-li la informació als veïns. Moltes gràcies per la brevetat. Senyor Fuster. Sí, gràcies. Bé, bueno, dir que el senyor mestre ha explicat al portaveu d'Espanya 2000 el que anava a explicar-li, entonces no n'hi ha molt que dir. Que per què es fa sols esta legislatura? Perquè quantes anem arrere? Hasta que entra la democràcia en silla, tirem més arrere, no sabríem on parar, 4 anys, 8 anys, 30 anys, per això diguem que esta, que és la que estem tots representats. Que per què se presenta esta moció? Pues molt senzill, perquè quan entre a formar part d'aquest plenari em dono compte que hi ha algunes mocions que no s'han fet. I està clar que tota la informació dels plenaris està en els actes, està en els vídeos, està tot, però és complicat per buscar-la, agarrar un vídeo de 6 hores, papatelo sencer i busca el detall. És facilitar-ho, això és facilitar-ho. I sobretot veure això, les mocions que s'han presentat, si s'han complit o s'estan complint, en aquest cas perquè són les d'enguany, però d'ací 3 anys se podrà dir quan es començaren, què mocions se presentaren, se varen dur a terme, no s'han fet, estan en execució, i és facilitar als veïns el que puguen buscar-ho i que sàpien el que estem fent tots així, el que estem fent tots els concejals i per el que estem treballant, que estem treballant per als veïns i que ho puguen veure fàcilment. Realment és facilitar la faena. No és res més perquè, com han dit, tota aquesta informació ja està reflectida en la web i en altres llocs. Però, clar, és complicat tindre que veure un vídeo de 6 hores o veure acte per acte, a veure en quina moció està, quan se presenta i què se va fer. Gràcies. Moltes gràcies. Volen algun torn d'intervenció més? Sí, vale. Com es correspon. Lo primer que li preguntaria a la senyora secretària és si n'hi ha un límit de presentació de mocions per exercici. És lliure, no? Se poden presentar les mocions que se creguin convenient. Va. Després, sobre el tema de facilitar buscar una moció. Quan diguem facilitar buscar una moció, pareix que les mocions siguin més importants que els punts de l'ordre del dia que venen a plenari. Ostres, tu entres a veure un vídeo del pleno i tu pots elegir si vols veure el minut 5, el minut 10, el minut 15 i el minut 1 hora i 50. Pots elegir veure el minut que tu vulguis. Això de que ho tirem en un sac de creïlles, pues,
pues si la informació creu en vostès que el que estan fent fins al moment és tirar la informació com si fos un sac de creïlles, pues lleven això i facin només lo que diu esta moció. Fiqueu tot de concret. Puntos sobre l'ordre del dia que traten d'economia i podràs anar als puntos de tal, i després matisar, és que al final, mire, el nostre punt de vista, que el que busquem de la política és una simplificació de la gestió, si vostè li diu al poble què li interessa més o què li importa més, la multitransparència o el poder de la transparència absoluta o el pleno empleo i que se baixin els impostos, pues el poble dirà, jo preferisc tindre faena, les persones que estan parades diran, jo preferisc tindre faena i el que preferís és pagar-me els impostos. Perquè si jo tinc faena i pague menys impostos, jo creuré que l'Ajuntament i la gestió pública, política, és més transparent. Si el número de parats en aquest poble són 2.000 persones, com són fins al moment, 2.000 persones i increixent, no? Increixent. 2.000 persones i paguem impostos superiors a molts altres municipis, pues, ja poden vostès fer les webs i els apartats i les concrecions de transparència que vostès vulguin, on vostès vulguin, i anar en pancartes per el carrer anunciant-ho, que el poble va desconfiar de la classe política municipal perquè no està abastint la qualitat de vida que el veí espera que li abastisca la classe política del nostre municipi, simple i llanament. I això és simplificar la política. Tot el que més és la i bla, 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 bla. Baix el nostre punt de vista, si volíem fer-ho tot tan transparent, comencen per buscar les mocions més transcendentals que s'han aprovat o que s'han presentat per al nostre municipi. Que el poble conega de primera mà per què hem arribat a situacions tan lamentables de deute, de dèficit, de morositat, etcètera, etcètera, de sobredimensionament de l'administració, etcètera, etcètera, que ho sàpiguen ahir, que ahir és el que demostraria un punt alt de transparència en el nostre municipi, ahir. I per això haurien que remuntar-se, com en aquesta comissió d'investigació, que sí que podran publicar i sí que li donen bola, sobre el tema de l'aigua, que s'anem a remuntar ni més ni menys que la friolera... Sí, Andrés. Sí, ja acabé, gràcies, senyor alcalde. Que la friolera de 11 anys s'anem a remuntar. Si això no és remuntar-se i això no és revisar documents i sentències en el temps, pues expliquem vostès què és. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Andrés. Mentint. Sí, gràcies, senyor alcalde. A veure, el sac de creïlles, senyor Andrés, és simplement una forma gràfica de dir que és complicat escudrinyar tota l'acta del plenari per a extraure quines han sigut les mocions, quin ha sigut el resultat. Això no és senzill, no és senzill. És molt més senzill tindre un gràfic, com se te diu, és molt senzill, la idea és molt clara. Després, anem a veure, senyor Serafín, el millorar la proposta la tracte directament en el senyor Fuster perquè és qui fa la proposta. I això se veu al llarg de dues comissions informatives, a banda de lo que després de forma privada i bilateral, però d'una forma puguem fer, que s'ha fet. Però a més és que ja n'han hagut dues comissions informatives i en això s'ha debatut, dos. Entonces està clar que ho estem debatint. Per què li interessa al senyor Fuster debatir-ho amb mi, més que amb vostè, a lo millor? No perquè jo siga més guapo o més lleig. Simplement perquè estic en govern i jo sóc l'encarregat d'estudiar la viabilitat d'aquesta proposta analitzant-ho amb els tècnics, que jo m'ha de fiar de lo que me diuen, de lo que no, de lo que és viable, de lo on està el problema, d'això se pot fer, no se pot fer, això és massa càrrega de feina per lo que suposa, o això és impossible fer-ho, o això, cuidado, perquè legalment igual mos patinem en aquesta qüestió. Vostè ha sigut alcalde, sap totes les minúcies tècniques que poden haver. Per tant, això, senyor Navarro, no se fa en una setmana. Home, idealment, si tinguera tot el personal de l'Ajuntament a la meva disposició immediata, com si tenia un látigo, pues igual, però no s'aixina. Vull estar en l'Ajuntament en la seva feina i traten de clavar les demandes que tu li vas fent allà on poden anar fent-ho. I això té la seva evolució. La primera vegada després de la primera comissió informativa, a lo millor, jo ho he treballat una setmana, però fins que no aplega la següent comissió informativa, que a lo millor se torna a treballar, pues a lo millor se necessita una altra setmana. Entonces no diga vostè que s'ha estat un mes i una setmana treballant. No, no. Al llarg d'aquest mes i una setmana
el personal de l'Ajuntament i tot s'ha pogut coordinar per a poder aplegar aquesta solució. I per què el senyor Navarro no haguera fet mal? No és que estigui obligat, però no haguera fet mal de parlar amb mi. Pues perquè si jo sóc l'encarregat, no per res, sinó perquè estic en govern, de veure la viabilitat de les propostes, lo sensat és parlar amb mi si és que es vol realment col·laborar en millorar aquesta proposta. Si la soltes en l'últim moment, se corre el risc de que potser siga molt interessant, però no hi ha que temps de validar-ho tècnicament i per tant no s'implemente, que és una qüestió de racionalitat, no n'hi ha més. Moltes gràcies, senyor Navarro. Sí, dos cosetes. La viabilitat de la proposta la donarà qui presenta la proposta, que en aquest cas és Ciutadans. I nosaltres a Ciutadans li proposem quina és la modificació que nosaltres volem. Per què a Ciutadans i no a vostè? Pues perquè vostè no presenta la proposta. Vostè està en el govern i després podrà aplicar la viabilitat de la mateixa. Li agrada o no? A partir d'ahí. I mire, per a col·locar que l'estat d'execució van a fer tres apartats, no hace falta un mes. És que en l'estat d'execució ja lo tiene usted abierto. Nadie le está obligando, desde la propuesta incluso de quien la hace, a que usted ponga qué detalle tiene que hacer. Su primera intención era eliminarlo. Esa era su primera intención. Y por eso no se trae en aquel momento a esta comisión. Como su propuesta era eliminarlo, porque si no es muy fácil. Usted dice, va a haber tres apartados, estado de ejecución. Pues claro, y como si puede haber cuatro o cinco, si la va a gestionar usted, lo que nadie desde esta parte, yo leo ahí que le está usted diciendo qué modelo tiene usted que utilizar. Lo que usted sí que trataba de utilizar era eliminarlo por si además el señor Navarro luego le tiraba usted en cara que no se estaba ejecutando. Y nosotros presentamos una modificación muy sencilla que no implica absolutamente ningún tipo de trabajo más, que es presentadas, ya está. Por lo tanto, si todo está en marcha, todo está en marcha. Y es verdad, nosotros hablamos hoy aquí de la propuesta que hay de la moción. Y antes hemos hablado de la modificación de créditos. Y el otro día hablamos de presupuestos. Y mañana hablaremos del campo. Y otro día hablaremos... Pero ahora de lo que toca hablar es de la moción para que el personal, nuestros vecinos, puedan tener, clicando en la página web del Ayuntamiento, las mociones que este plenario se presentan, se debaten, unas aprueba y otras no. Y esa información la consideramos interesante. Cuando toque hablar de patatas, hablaremos de patatas. Ahora estamos hablando de esta moción. Y nosotros estamos de acuerdo. Muchas gracias. Señor Simeón. Sí, bueno, yo diría al señor Mestre, yo la entenga usted. Usted vol saber les esmenes de l'oposició abans de portar-se al plenari, és el que estiguen tenint, perquè és el que li ha dit el senyor Antonio Navarro. El senyor Antonio Navarro ha fet el mateix que ha fet vostè, parlar amb la persona que ha presentat la proposta i portar-la així al plenari i repartir-la a tots. Vostè ha fet el mateixet. Vostè ha parlat amb el senyor Juan Fuster i ens ha repartit la proposta verbalment a tots així en el plenari. És que ha fet el mateix. És que en la comissió informativa, li ho ha dit el senyor Antonio Navarro, nosaltres en anàrem amb la sensació de que els dos últims paràgrafs vostè havia comentat molt bé que havia parlat amb els tècnics i que els tècnics li havien dit que no, i ahí se queda la conversa. Entonces, així veníem al plenari en la proposta del senyor Juan Fuster i ara en la esmena del senyor Navarro. O sea, vostè me vol dir a mi que, claro, com és el govern, té que aprovar-lo seu adeip per ficar-lo en marxa. Entonces, li dic, si el senyor Antonio Navarro pel pròxim plenari presenta una proposta i jo vull portar una esmena, jo no vaig anar a parlar amb vostè perquè me l'aprova a mi. Jo li plantejaré al senyor Antonio Navarro la esmena que jo considere. Que vostè, quan la porta així i la repartisca a tots, vostè està d'acord? Bé, que no està d'acord, pues, també. També és cert que potser li facilita la feina perquè no estigui així davant. Però és que vostè ha fet el mateix i està criticant una cosa sense trellat, un punt que no té a cuento. I pues, jo també entenc que la següent experiència en el consistori pues, fa pues, a veure si no tira gasolina a l'oposició sempre al foc. És que sempre està tirant gasolina al foc, jo no m'ho explico. Un punt que podíem estar tots debatint tranquil·lament, vostè ha agarrat el bidó de gasolina i l'ha arreat al foc per a traure el pique i la polèmica. És el que no entenc i el que pense que com a regidor pues, té que millorar i és un consell que li dóna.
Moltes gràcies. Senyor Fuster? Vale. Jo sí que volia fer una reflexió al respecte de lo que estem parlant, seguint en la línia esta. Recorden el plenari passat, també hi havia una modificació d'una paraula, no sé si se'n recordaran, que varen fer un xicotet recés, tots els portaveus, i anàvem ahir en dos minuts i ho varen solucionar. Esta hora que s'han passat, segurament, si s'haurem alçat i ho haurem parlat, també ho haurem solucionat. La pròxima vegada agarrarem aquesta mesura, perquè és que és molt complicat. Dur dos esmenes, damunt una per escrit, l'altra no està per escrit, i entendrem-ho tots, és molt complicat. Entonces, la pròxima vegada, la fórmula que agarrem, si els pareix bé, sempre que n'hi hagi dos esmenes, s'alçarem, ho debatirem, i així ahir tots podrem saber si estem d'acord o no estem d'acord, quina és l'urgència i quina no és l'urgència. Per tant, la pròxima vegada actuarem d'una altra manera. Anem a fer la votació d'esta proposta del grup Ciutadans. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Abstenció d'Espanya 2000, tots els demés a favor. Tenim així una altra moció del grup Ciutadans, que és per a l'obtenció de la certificació energètica de tots els edificis públics i la millora de l'eficiència energètica d'aquests edificis. Senyor Fuster. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, la moció el que diu és instar aquest Ajuntament a que se porten a terme els tràmits legalment establerts i les accions oportunes per a l'obtenció del certificat d'eficiència energètica de tots els edificis públics de Silla. A la vista dels resultats obtesos, establir plans d'actuació i realitzar els projectes necessaris per aconseguir que tots els edificis municipals alcancin una qualificació energètica del tipus A, B o C. En este fi cada edifici s'inclourà un informe on s'establirà la relació qualitat-benefici que justifique aquesta acció. Per què presentem aquesta moció? Perquè n'hi ha una llei que es va traure ja fa uns quants anys, tant per a particulars com per a edificis públics, en la que se tenia que fer un certificat energètic. Aquesta llei, que és tot això ve d'una directiva 2010 de la Unió Europea del 19 de maig relativa a l'eficiència energètica dels edificis i, en el cas concret, en Espanya, el Real Decret 235 del 2013. Aquesta llei el que ens diu és que tots els edificis públics tenen que tindre aquest certificat i, després de parlar en els tècnics municipals, em van dir que no el teníem. La llei ens obliga a que tots els edificis de més de 250 metres quadrats el 9 de juliol del 2015 tenien que tindre-lo, ja fa quasi un any. I des de la superfície de 250 metres, però que estigueren en arrendament, se li ampliava el plaç fins al 31 de desembre del 2015, que també està vençut. Per tant, el que presentem en aquesta moció és que es complisca la llei, que es complisca la llei i que tots els edificis municipals tinguin aquest certificat i a partir d'ahí poder dur a terme les millores en ells. Gràcies. Moltes gràcies. Alguna pregunta? Una pregunta, no sé si va dirigida a l'anterior govern o en aquest cas al regidor de l'àrea. En el conveni que signa l'Ajuntament de Silla en Diputació sobre la millora en eficiència energètica en els edificis municipals, no es contemplava ja, crec recordar, un estudi sobre la eficiència energètica en els edificis municipals i sobre la certificació energètica i sobre el consum d'estos? Jo crec que ja n'hi havia un xicotet estudi. No sé si per part dels tècnics de l'Ajuntament o ja a nivell general, alguna cosa així, jo crec recordar que n'hi havia. Senyor Mateo. Contesté, senyor alcalde. Molt bé. A lo que fa referència a vostè, senyor Andrés, és el tema de la reducció en el consum per part de l'enllumenat intern que tenim els edificis. Val? Lo que planteja, si Juan Fuster fa referència a quina és la qualificació del nostre edifici, no única i exclusivament des del punt de vista del consum, sinó també quin és l'aïllament i totes les millores tal, per estalviar, per a millorar realment el funcionament de l'edifici. Moltes gràcies. Alguna altra pregunta? Passem al torn d'intervencions. Senyor Andrés.
Sí, bueno, jo ja posats a la certificació energètica de cada edifici, també n'hi hauria que complementar-los en l'ús que se li pot donar a cada edifici municipal. Si deixem les propostes a mitges, pues, jo penso que n'hi hauria que complementar-les i consolidar-les, perquè no és només la certificació energètica, sinó també hauríem que conèixer la certificació dels nostres edificis municipals i l'ús que se li pot donar a cada un d'ells. I a partir d'ahí, l'equip de govern que prenguera decisions sobre les possibles irregularitats o les possibles utilitzacions dels nostres edificis municipals. I a partir d'ahí no deixem les propostes a mitges. Jo, bé, per el que vostè demana sí, bé, però n'hi hauria que complementar-la en el que realment és lo important de les certificacions dels edificis municipals, que seria això, l'ús, la utilització i finalment la certificació energètica. Moltes gràcies. Senyor Mateo. Sí, senyor alcalde. Bé, nosaltres pues, bueno, l'anem a recolzar, però sí que com a regidor, com a equip de govern, s'hagués agradat, quan varen fer la petició en la comissió, pues, que s'hagués quedat damunt de la taula per poder haver fet un estudi i veure realment del que estem parlant. Al final no va ser possible, nosaltres l'anem a recolzar, però també és de veres que, d'alguna manera, el que comentava el senyor Andrés, són moltes les prioritats en aquests moments que tenim en els nostres edificis. En aquest moment tenim edificis en els que tenim greus problemes d'accessibilitat i jo crec que també té que ser una prioritat. Nosaltres pues, bueno, arrepleguem aquesta moció, s'estudiarà per part dels tècnics i cada edifici, cada inversió que se tinga que fer, pues, evidentment s'estudia i se mirarà la manera de poder millorar el funcionament i la millora de l'eficiència energètica del mateix edifici. Senyor Mestre, vol participar vostè? Senyor Navarro. Sí, encara que sigui breument. És veritat que, tal com vostè diu, en la moció, la certificació ja hauria d'estar des de juliol de 2015 i del que se tracta és de començar a instar al govern a que inicie la certificació dels edificis i a partir d'ahí establir també un període de millora. Si no hi ha informes, no... Jo tinc que seguir l'acte de la comissió informativa i se va deixar damunt de la taula la comissió informativa anterior perquè tenien que anar informes. Bueno, pues, els informes se fan davant o després, pues, està bé. El que és interessant és que la proposta isca endavant. Nosaltres la recolzarem. Moltes gràcies. Senyor Simeón. Sí, jo per ser breu també, pues, vaig en la línia de lo que ha dit el senyor Valentín, pues, tenim que estar, però els edificis municipals estan com estan, la tesoreria de l'Ajuntament està com està i evidentment aquests estudis i aquestes certificacions pues, impliquen inversions de tot tipus. Com bé ha dit el senyor Valentín també, tenim problemes d'accessibilitat, també pues, problemes de fer estudis i millorar l'eficiència energètica dels edificis pues, també implica fer una inversió, perquè fins ara el que se referia al senyor Andrés pues, era pues, el que teníem la legislatura passada, era el canvi de bombetes simplement, de bombetes normal a bombetes LED. Si no recorde mal, està en l'escola al pati, fer-me el canvi de tota l'escola, en l'edifici de jubilats, i no sé si en algun lloc més, i després ara no sé si en l'Ajuntament també n'hi havia diversos llocs, i ja està, però evidentment, pues, per exemple, en l'Ajuntament pues, les finestres estan antiquades, per ahí se perd molta energia, o sigui que tot el que siga implicar en millorar l'eficiència energètica pues, implica una inversió pues, que... Pues, per això pues, ha passat el 2015 i per desgràcia no tenim aquests certificats, però en algun moment n'haurà que iniciar, pues, s'aprova això, pues, quan se puga que se facin aquests estudis i quan n'hi hagi disponibilitat econòmica pues, que se vagin fent coses poquet a poquet. Senyor Fuster.
Sí, gràcies. Bueno, algunes apreciacions. La moció se presenta el 18 de març, ja fa més d'un mes, que se'n podien haver preguntat més coses als tècnics. Així s'ha comentat que clar, això té un cost econòmic. Els estudis es poden fer els tècnics municipals. La llei diu que els tècnics municipals, l'arquitecte i l'aparellador, poden fer aquests estudis. Estan tenen l'atribució i entraria dins de la seva feina normal. Està clar que la llei obliga, igual que a un particular, la mateixa llei l'obliga que si vol vendre o vol llogar el seu immoble, quan vaig al notari li dirà: té el certificat energètic? No, no n'hi ha escritura. No pot vendre el piso, no el pot llogar. Ah, no puc? No, la llei ho diu. Així siguem els representants també del poble, siguem una administració pública, tenim que complir la llei, som els primers que haguem de complir la llei. Aquesta llei el que obliga és a tindre el certificat, i això ho poden fer els tècnics. I n'hi ha una segona part, que és quan jo ja tinc aquest certificat, prendre les mesures necessàries per a millorar l'eficiència energètica. Per a que ho tinguin clar, este certificat el que fa un tècnic és veure l'edifici, veure l'envoltant, veure la carpinteria, l'aïllament, veure tot i dir, ficar-ho dins d'un programa i li diu: el seu edifici té una classificació F, igual que les llavaores o les teles o tal. I per a millorar-ho, vostè té que canviar la carpinteria, té que canviar la coberta, té que ficar un aïllament per dins, per fora, el que siga. I aquest punt no estem dient que se faci allà, ni la llei obliga que se faci allà, sinó que se tinga en compte, n'hi ha un plazo més llarg per a fer-lo. Així moltes vegades s'ha parlat de que tindrien que tindre projectes per a quan vinguin ajudes de diputació o de qualsevol lloc, tindre projectes ja preparats. Pues, si tenim el certificat i ens diu que l'edifici de l'Ajuntament o que qualsevol edifici públic li fa falta canviar la carpinteria, pues ja ho tenim preparat. Tenim un informe que ens diu que en això millorarem una lletra, que passarem a la E o passarem a la que faci falta. I que això implica que gastarem menys llum, que gastarem menys gas i que abaratirem molt els diners que ens costa a tots els veïns. Per tant, no és gastar i ja està, es gastem per a poder abaratar. Per tant, diferenciem clarament aquestes dues coses. Una, el que se farà més avant, i una altra, el que diu la llei, que és el certificat energètic, i que no ens deu de costar diners, ho poden fer els tècnics municipals. Sí, Andrés. Sí, bueno, els tècnics municipals per a realitzar aquesta faena, aquesta faenota, per dir-ho així, va necessitar més recursos, va necessitar de més ajuda, perquè serà un añadit a la faena que ells realitzen diàriament, que ja acaben a les hores que acaben, i moltes vegades tenen que incrementar el seu horari per a poder estar al dia de les seves faenes, per tant, costaria diners. Per tant, ja han aprovat vostès en la moció anterior tots que quan s'aprova una moció n'hi haurà que fer una previsió del seu estat d'execució i la consignació pressupostària per al seu compliment. O sigui, quan ara vostès aproven aquesta moció, els que han aprovat la moció anterior també tenen que ser conseqüents, que van a tindre que dotar-la econòmicament. Però, a més, estan dient que no és algo prioritari, que seria més prioritari la certificació d'accessibilitat dels edificis, o sigui, legalitzar els edificis municipals per a l'ús que se li estan donant. Per tant, estan entrant en un rol de contradiccions en la lucha del poder per la transparència que jo estic quedant-me un poquet atolondrat, no?, en aquest sentit. Perquè, clar, ara, en el moment del 108 el braç, i aproven aquesta moció, ja per a publicació d'ací 3 mesos tindran que ja fer una dotació econòmica per a la seva execució, o per almenys dir quant ho van a fer. I si no ho fan, pues, l'oposició i el ponent, l'oposició i el ponent de la moció els reclamarà sí que vostès havien agarrat així el compromís de fer-ho. Per tant,
estan, jo crec que fent tot el contrari de la simplificació de la política per a que el veí puga entendre millor com funciona l'administració local i com se pot ser més transparent. Jo penso que és tot el contrari. Penso que és, com deia el senyor alcalde abans, a vegades és més qüestió de sentit comú i de que el poble vegi uns resultats per a que pugui confiar més en l'administració i en els grups polítics. I a partir d'ahí jo li dic al senyor Fuster, mire, vostè ha presentat unes mocions que, baix el meu punt de vista, són declaracions d'intencions bones. Vostè en ningú moment ha presentat així, ha fet unes propostes per xuir del poble ni per a mirar, però sí que veig que és algo més que el màrqueting, no?, que se li ha volgut donar a aquestes propostes sense pensar que estan entrant en una sèrie de contradiccions aprovant-les que vostès van a veure. Jo mateixa se ho diré. Quan ara l'aproven, aquesta moció, si d'ací tres mesos no n'hi ha una consignació pressupostària econòmica per a l'execució d'aquesta moció, li diré, bueno, vostès, què és el que aproven en el pleno? O així al final és que pareixem més tontos, se callem i així guanyem perquè no s'entenem de tant que ho estan complicant vostès. Per tant, facin-se mirar. I ara me contestaran i jo els contestaré, clar. Moltes gràcies. Vostè no contestarà, eh? En l'altre turno. Vale. Vol ser el torn de paraula? Sí, gràcies, senyor alcalde. No, molt ràpidament. Està clar que qualsevol decisió que uno pren obri sempre noves problemàtiques. No és de veres. En esta vida no n'hi ha res que sigui gratis. O sea, el tema és quins problemes volem gestionar. Si els problemes de més transparència i més democràcia o volem gestionar els problemes de falta de transparència i falta de democràcia. És una elecció que respon als principis que cadascú tinga. Moltes gràcies, senyor mestre. Senyor Navarro. Si nosaltres anem a votar i estem en el punt de la certificació energètica dels edificis públics, en això estem ara, i nosaltres anem a recolzar-la. I després els problemes que tinguin que vindre, doncs vindran o deixaran de vindre. I ens interessa, lògicament, que aparega i que se le dote i que el govern posi tot el seu interès. I això és la història en la que estem. I això és el que anem a aprovar i estarem darrere d'això. I se farà, o com ens estem explicant o tratant d'explicar tots, en la mesura de les possibilitats econòmiques que es puga i la disponibilitat de personal que tinguem. Aquestes són les bones intencions i aquest és el camí en el qual nosaltres, lògicament, recolzem la proposta. Moltes gràcies. Nosaltres sí. Senyor Andrés, per favor, no té torn de paraula. Senyor Simeón, vol acabar vostè la intervenció, senyor Fuster? Sí, per acabar, seria també breu. L'únic que vaig a llegir literalment és el que diu el Real Decret 235 del 2013, el 5 d'abril, per el que se aprueba el procedimiento básico para la certificación de eficiencia energética de edificios tanto de nueva construcción como existentes. El Real Decreto entró en vigor el 14 d'abril del 2013. Porta ja uns quants anys. I, per tant, se té que conèixer. Jo el que tinc que dir que, senyor Andrés, això no és transparència, és complir la llei. Transparència serà dir si l'edifici el té o no el té, que quan se tinguen hi haurà que ficar una plaqueta i dir, mira, tenim este certificat i té, és de la lletra E, la F, però és complir la llei. I això no és política, és que és complir la llei, no n'hi ha altra. Després se podran gastar diners en fer el que tinguem que fer i si fiquem rampes és més prioritari o que canviem les finestres. Això ja no haurà que decidir-ho i l'equip de govern ficarà les prioritats. Però el que n'hi ha una cosa és molt clara i és que n'hi ha que complir la llei i ja estem fora de plaç. A un veí que venga un piso no pot anar i dir, no, mira, és que no ha fet el certificat perquè me costa 100 euros i no tinc per minxar. Ja ho faré des d'un any. No, o el fa o no pot llogar la vivenda. Pues els ajuntaments igual, si n'hi ha una llei n'hi ha que complir-la. Gràcies. Anem a votar la moció presentada per Ciudadanos. Vots a favor? En contra? Abstenció? Abstenció d'Espanya 2000, tots els demés a favor. Passem a l'última moció de la nit.
Bueno, és un recurs de reposició. Punt 7 del ple del 23 de febrer per vulneració del dret a la participació. Senyor Navarro. Cuando pasábamos por la plaza le preguntábamos a un vecino qué hora era y nos contestaba que él no era de silla. Le volvíamos a preguntar que no le habíamos preguntado eso, que qué hora era, y nos decía que ya nos había contestado. Eso es lo que seguramente vamos a debatir esta tarde aquí, esta noche aquí, señor alcalde, en este punto. Algo a lo que nosotros no hemos presentado ningún recurso y que no entendemos por qué estamos debatiendo este punto. Los Verdes presentamos un recurso de reposición al punto 7 del orden del día de febrero porque se atentaba o se nos usurpó nuestro derecho legítimo a la representación política, según se recoge en la Constitución, en base al artículo 88.3, en base al artículo 94, en base a una serie de artículos. No en base a que se nos expulse o no se nos expulse del pleno, que eso es otra historia, y el récord Guinness, que seguramente tendrá el señor alcalde, que en 7 segundos se expulsa a un concejal, no era lo que estaba en el debate. Nuestro debate era en que se había vulnerado el derecho de este concejal a la representación política y no pudo votar porque se vulneraba el artículo 88.3 en base a esa aplicación. La respuesta que tenemos por parte de Secretaría es un informe de secretaría en el cual se nos dice o se contesta no en base al recurso que nosotros presentamos, sino en base a otro artículo. Con lo cual, no entendíamos y no entendemos la respuesta y el debate que hoy se producirá aquí, aunque lo tengamos, y que, lógicamente, después nosotros trataremos de volver a explicar, porque, además, cuando en comisión informativa le planteábamos que entre lo que se recurría y lo que se contestaba no había relación, la respuesta fue nula y que ese era el escrito que había. Por lo tanto, después debatiremos le pediremos si no auxilio al Gobierno o auxilio a quien sea, y si no, pues ya decidiremos cuáles son los caminos, lógicamente, que este concejal, en representación de la ciudadanía, cree que se le están vulnerando. Y ese es el debate. Nosotros creemos que se vulneró en ese pleno nuestro derecho a la participación al alcalde actuar de forma arbitraria en el punto 88.3 y, en consecuencia, por eso nosotros recurríamos a ese punto. Muchas gracias. Señor Navarro, ¿alguna pregunta? ¿Intervención, señor Andrés? Señor Andrés, ¿intervención o pregunta? Intervención. Gracias. Bueno, pues poco a poco se está desmontant i tota aquesta parafernàlia que vostès volien fer de forma autoritària i això ho anem a fer nosaltres perquè volem i tal, i en aquell moment pues, tenien una secretària accidental la qual pareix ser que cedia un poc més de terreno en les seues pretensions i ara mateixa pues, ja no és tan fàcil en tirar terreny. Pues, això que vostès dient que era la búsqueda de la transparència, tornem a lo mateix. Això és el més antitransparent i serà el rècord de la antitransparència en tots els municipis de la contornada, perquè cada vegada estan complicant-ho més. Com cada vegada estan complicant més la situació de la transparència, com la transparència és la que vostès volen aplicar, ja siga legal o no siga legal, i ara s'està retrotraent a que, o s'està rectificant a que no era ni legal el que vostès volien fer, ni tan transparent com vostès diuen que volia ser. Per tant, anem tornant poc a poc a la realitat, vostès van situant-se en la realitat, perquè hasta inclús un article com era l'article número 23, en el qual jo li dia que se vulnerava el dret polític a la intervenció, me arribaren a contestar així que lo que significava l'article 23 era tot el contrari de lo que jo havia dit. Pues en este tipo de situacions i en la búsqueda seua, aquesta búsqueda de la transparència, el que estan fent és cada vegada més opaco o estan impregnant d'opacitat la gestió del nostre ajuntament. L'estan complicant més, no l'estan simplificant, l'estan
marxant i el veí cada vegada aguantem menys, i ja ho diu el dit que he utilitzat en algunes ocasions, a río revuelto, ganància de pescadores, i això és el que vostè fa. Em peguen així quatre marejos, portem... Per favor, un poc de respecte. Portem peleant este punt, que no n'hi havia massa que pelear, se senyim al rof, he vengut així en el dret de participació, però així pues, les burles pues, anaven, no, farem, i si vostès no volen, pues, vagin als tribunals. Doncs pues, no, ara tenim així una secretària que no és accidental, una secretària de carrera, posició, que ve així a ficar-nos ordre, i que ja li va dir l'altre dia en les comissions que si un membre del públic intervenia, el plenari es tenia que suspendre en anterioritat. Ja li ho varen dir. Ja li ho varen dir. Ara vostès me contestaran el que vulguin, però el reglament és el reglament. Ja si volen vostès, ara que són partits de molt de poder i estan ara peleant per la governabilitat d'Espanya, des de l'independentisme, que això, pues ja m'ho explicaran com volen optar a la governabilitat d'Espanya des del nacionalisme valencià. Així que ja m'ho explicaran, pues a lo millor podem modificar-ho allí, però vostès així no. I ara pues, en el segon torn d'intervenció pues, seguirem parlant. Per una qüestió de forma, hauria de recordar el que estem debatint. És un recurs de reposició del senyor Navarro. No té res a veure el que vostè estava dient, però bueno, vostè s'esplaya i ja està. Entonces, espera que estem votant un informe de la secretaria per un recurs de reposició que li ha ficat, que el senyor Navarro ha presentat. És això el que estem votant, el que estem debatint també. Senyor Valentí Mateo, vol vostè... Sí, senyor alcalde. Mi intervención será breve. Yo creo que sobre el aspecto que vamos a debatir hoy, pues es cierto que con respecto al tema del reglamento de participación, ya son muchas veces las que ha venido a este pleno, ¿no? Y ya no sabía uno muchas veces ni qué decir ni por dónde tiene que ir. Yo dos cosas sí que decir, o sea, no entiendo el concepto cuando dice Antonio el tema de la arbitrariedad, con el cual se produjo en el pleno donde se produjo la incidencia, porque yo creo que sí que había un reglamento en el cual nos gustará más o menos, pero sí que contemplaba la posibilidad que una vez acabado el punto de debate en el orden del día, permitiese la participación del público. Es cierto que en sentidos cuando se produjo ese rifirrafe, a lo mejor récord Guinness no en cuanto a la posible expulsión, pero no creo que hubiese una arbitrariedad en el sentido. Creo que todo puede ser reconducido y yo creo que, sinceramente, cuando se plantea el reglamento de participación, se plantea que la gente del público, después de un punto, pueda participar, se hace con la mejor intención de dar mayor representatividad y en ningún momento se plantea que los que estamos aquí, elegidos democráticamente por el pueblo, estamos perdiendo capacidad de representación. Yo creo que todo es posible que se pueda articular de una misma manera, siempre y cuando exista una voluntad al final de que todo pueda salir correctamente. Muchas gracias. Señor Fuster. Sí, gracias, señor alcalde. A ver, señor Andrés, no llegué intervención del público asistente. Hi hagué intervenció d'un veí en qualitat d'intervinent acollint-se a l'article 6. És distint estar en qualitat de públic assistent o en qualitat de veí que ha demanat autorització expressa acollint-se a un reglament i de forma normativitzada poder intervindre en el plenari tal com marca un reglament. Per tant, són dues coses diferents. Fixi's vostè que l'article 23 de la Constitució diu: els ciutadans tenen dret a participar en els assumptes públics directament o per mitjà de representants. Per tant, l'article 6 el que fa és precisament incidir en un dret fonamental i amplia drets de participació per tal que els ciutadans, els veïns, puguen intervindre directament, que és el que diu l'article 23 de la Constitució, en els assumptes públics. Val? Per tant, hi ha que diferenciar molt bé, i així també val, evidentment, per a discutir l'argumentació pseudo-jurídica del senyor Navarro quan ell esgrimix que suposadament se l'ha infringit el seu dret com a regidor
a participar en els assumptes públics. Això és completament fals. Per què és completament fals? Se pot comprovar en la gravació del plenari. Vull dir, no ens estem inventant així versions sobre algo que la gent no pugui comprovar ara mateixa. En aquest plenari se veu perfectament com hi ha dos tons d'intervenció de paraula on vostè va intervindre com qualsevol altre representant. En ningú moment se li va interrompre, se li va impedir fer la seva tasca de representant, no se li va tallar la paraula, no se li va reduir el torn d'intervenció, no se li va votar ningú dels seus turnos de paraula. Al final, quan ja vostè havia dit tot el que tenia que dir i sols faltava la votació, un veí va esgrimir que tenia una petició formalment feta per registre d'entrada acollint aquest article. En aquest moment vostè va saltar, quan no hauria de fer-ho, però en un principi l'alcalde li dona el torn de paraula, vostè fa una intervenció curta, expressant la seva disconformitat, acaba el torn de paraula, el senyor alcalde es comença a contestar-li i vostè, sense tindre el torn de paraula, que així és el president el que otorga el torn de paraula quan no està normativitzat i també quan està normativitzat, vostè trenca, fa ús de la paraula quan no la té i interrompís de forma repetida l'alcalde. Se li avisa reglamentàriament, primer avís, segon avís, en el segon avís se li avisa de que si té un tercer avís i l'ha expulsat, se li dona un tercer avís perquè al llarg de tots aquests avisos vostè no corregís la seva actitud. Vostè, si després no vota, és perquè ha sigut expulsat en aplicació correcta i estricta del reglament que habilita el president a expulsar de la sala a alguna persona que hagi rebut tres avisos disciplinaris. Ja està. Per tant, vostè, si no vota el punt, no és perquè hagi intervingut ningú en veí de silla acollint-se a l'article 6. Vostè, si no vota el punt, és perquè és expulsat per indisciplina. I ja està. I per això, la secretària li diu que no s'ha producido una vulneració de los derechos reconocidos en el artículo 23 de la Constitución española. Per tant, desestima el recurso de reposició. I ja està. Per tant, la pseudo-argumentació jurídica que vostè vol fer per clavar així dins d'alguna forma aixina retorçuda la problemàtica de l'article 6, que això és el dia de la marmota, vostè dura l'article 6 fins al dia del juí final a este plenari. A mi m'alegra, perquè així queda clar, frent a tot el veïnat, que vostè està en contra d'ampliar els drets de participació dels veïns de silla. Està en contra de que s'apliqui l'article 23, que diu, lo repetisc per a que quede clar, els ciutadans tenen el dret a participar en els assumptes públics directament o per mitjà de representants. Així estem els representants, però també la Constitució diu que s'ha de promoure, que tenen dret a participar directament. L'article 6 de reglament amplia drets de participació. Són dues coses completament distintes, vostè intenta capciosament relacionar-les per tornar a fer polèmica sobre el tema, per tornar a tindre vostè així el torn de paraula donat on estigués el proponent i vostè acaba, i no n'hi ha més. Vostè se confon, això no és un circo, i si un veí pot intervindre en aquest plenari, precisament s'ha reglamentat per a que no siga de forma desordenada i la modificació de l'article 6, de fet, incidís i profundissa en que estiga ben reglamentat i siga operatiu per a respectar la representació i per a ampliar drets de participació del veí. Per tant, senyor, per acabar, sí, vaig acabant, per favor. 10 segons. Me pareix perfecte l'argumentació de la secretària perquè ha sigut pulcra jurídicament atenent-se al fons jurídic de la qüestió i no entrant en tota la relació capciosa de factors que no tenen relació. Moltes gràcies, senyor mestre. Senyor Navarro, li torna el torn de paraula a vostè. Jo m'alegro de una barbaritat que vostè sigui el vocero de l'alcalde i del PSOE últimament, me parece perfecto, senyor Salva. Y no venimos aquí a debatir el punto 6, que ya lo hemos debatido muchas veces, sino la posible denuncia de cualquier persona por ese punto 6 en un orden del orden del día del plenario y que tres años después usted no esté, o yo tampoco, y este pueblo tenga que pagar las consecuencias de su circo, del suyo, no del mío. Usted es el que monta el circo en este plenario. Mire, nosotros presentamos un recurso de reposición clarito y basado en sentencias del Tribunal Supremo que crea jurisprudencia. Que a usted le gustará o no, que a mí me gustará o no,
pero es lo que hay. Y con esa sentencia del Tribunal Supremo, que crea jurisprudencia, nosotros presentamos nuestro recurso. Luego, cuando tengamos que ir a los tribunales, ya le explicaremos de dónde van a pagar ustedes la partida, si de su bolsillo o del dinero de los vecinos, ya que lo tienen ustedes tan claro. Y cuando les dé la razón, o nos dé la razón, nos dice usted políticamente si se va a ir a su casa o no, ya que mantiene esta mentira desde hace ya 6 o 7 meses. En el pleno interviene el público, no interviene nadie más, porque en este pleno, la composición del pleno, la componen los concejales elegidos democráticamente, y el resto es público asistente. ¿Le gusta a usted, a mí o al Lucero del Alba? Sus caprichos legales o de propaganda política son sus caprichos. La legalidad, y por la que nosotros también tenemos que velar, por lo que aquí se apruebe en este plenario, tenga las menos consecuencias negativas para los vecinos, también. Y es verdad que es la voluntad política, señor Valentín, la que trae adelante todos estos puntos. Pero la voluntad política se crea desde el Gobierno hacia la oposición. Y en los pueblos donde esto funciona, no así, que ya le hemos explicado que así no funciona en ningún municipio, de ningún pueblo de España, en ninguno, es una voluntad política de Gobierno y oposición. No de Gobierno yo decido y oposición usted traga. Esto no funciona así. El artículo 6 es un invento ilegal y que puede causar muchos daños legales y económicos a nuestros vecinos. Cuando nosotros presentamos el recurso de reposición, no lo presentamos por el artículo 95. Nosotros no discutimos si el alcalde tiene la potestad legal de expulsarnos o no del pleno. Es el más rápido del mundo. Eso sí que lo decimos, controlados 7 segundos. Y nosotros nos rebelamos ante sus mentiras y nos vamos, contentos. No reclamamos eso. Tal es así que, como ustedes no se leen los papeles, en ningún punto está dicho que nosotros reclamamos nuestra expulsión. No. No. Eso es el informe de secretaría, no el nuestro. Nosotros lo que reclamamos es que se vulnera el derecho de este concejal a la participación política y, en este caso, a la votación. A la votación. Porque, de forma arbitraria, se hace el artículo 88.3. No es que lo digamos nosotros, es que lo dice el Tribunal Supremo. Hasta tal punto que incluso el leer un artículo antes de empezar el pleno supone la supresión de los puntos que van detrás de la lectura. Aquí se han leído manifiestos, han leído los vecinos, han participado los vecinos, no ha hecho falta ningún reglamento. No ha hecho falta ningún punto 6. Se ha hecho y nunca se ha declarado ilegal, porque existía el consenso de todo el plenario. Existía el consenso. Esto no se ha inventado. Ahora, esta chorrada que ustedes han inventado tiene consecuencias negativas legales. ¿Y qué es lo que se nos contesta? Porque nosotros, cuando presentamos el recurso, lo presentamos en función del artículo 88.3. El artículo 94 y el artículo 98. Esos son los artículos que nosotros, señor alcalde, recurrimos. Y se nos contesta con el artículo 95 que nosotros no hemos recurrido nunca. Nunca. Ni hacemos mención de él. Y tal no hacemos mención que el artículo 88.3 está basado en la misma sentencia del Tribunal Supremo, que es al que nosotros nos acogemos y le hacemos las consideraciones detrás. Lo que para nosotros es extraño, y comienza a ser extraño en este plenario, es que en el pleno pasado, frente a una misma propuesta, teníamos 2 informes. Uno era para el Gobierno y otro era para la oposición. La misma propuesta con 2 informes diferentes. Hoy es curioso que tengamos un informe que no responde al recurso. Nosotros ya le avisamos, no como una amenaza, porque no tenemos a quién recurrir. Y creemos que la representación política... Señor Navarro, vaya acabando, por favor. ...del primer punto. La representación política a la que nosotros tenemos no es al señor Antonio Navarro, es al Grupo de los Verdes y a las 840 personas y al municipio de Silla. Nosotros volveremos a presentar el recurso en las mismas condiciones en las que está, adjuntando el mismo informe que se nos da de secretaría y solicitando
que se nos haga el recurso al artículo 88 que nosotros reclamamos. Nosotros no queremos tener razón. Lo que queremos es que se nos conteste a lo que nosotros preguntamos. Porque a nosotros, cuando hemos presentado... Señor Navarro, mucho... tiene otro turno de palabra. Claro, pues si todavía puede hablar más, ¿vale? Señor Andrés, ¿quiere usted tomar la palabra? Sí, no me espera dir. Després de tot aquest desplegament de transparència que portem ja des del principi de la legislatura, m'agradaria saber quant ha ajudat això per a crear llocs de feina, per a reduir impostos, en fi, ja que tot això és part del seu màrqueting, de veure qui és més transparent, a veure qui... quan al final tenen que anar reculant en moltes cosetes, m'agradaria saber per què ha valgut tot aquest any de lluita per la transparència. Ha creat llocs de treball, havent reduït els impostos, havent millorat la qualitat de vida dels veïns de Silla? No. I això és al final el que importa. I anem a començar a parlar de coses sèries, no del seu xoc de trivial i de jo sé més i jo sé menys. Ja parlarem de la jurisprudència, de la sentència del Suprem en el plenari passat, no anem a repetir-lo, pues perquè ens diran, no, és que el Suprem no té raó, és que de la manera que jo ho veig i de la manera que jo ho escric, pues, té més veracitat. No anem a entrar en aquest xoc, anem a ser realistes i anem a dir de què ha valgut tot aquest any de discussió per el poder de la transparència absoluta i municipal, quin ha sigut el benefici general per als nostres veïns. Moltes gràcies, senyor Andrés. Senyor Mestre, vol vostè participar? Sí, jo tan sols volia dir que el que se té que votar així és desestimar el recurs de reposició presentat pel grup Esverge i que nosaltres estarem en contra de desestimar-lo perquè sí que entenem que el que s'explica així per part del tècnic crec que no té res que veure en el recurs de reposició, per tant, la desestimació la votarem en contra. Moltes gràcies. Senyor Mestre. Sí, moltes gràcies. A veure, la resposta del... O sigui, el que és el recurs de reposició diu sol·licitem la nul·litat del punt 7, atès que es van lesionar drets i llibertats susceptibles d'empar constitucional i la inclusió del punt novament del pròxim ple. I la resposta és desestimar el recurs al no haver-se produït una vulneració dels drets reconeguts en l'article tal. Vull dir, està clar que respon al recurs. Una altra cosa és que l'argumentació se compartisca o no se compartisca. Anem a veure. Si precisament se va reformar l'article 6 va ser per dos motius. Uno, per a eliminar la possibilitat de que hi haguera la confusió entre el torn de precs i preguntes, que és al final del pleno, i el torn d'intervenció de veïns acollint-se a una forma reglamentada i normativitzada dins de la sessió plenària. Per tant, aquesta confusió i aquest discurs de la por de anem perquè si un veí intervé, entonces se pot demanar la nul·litat del punt i una empresa podria vindre i demandar, bueno, això són pel·lícules de vampiros, perquè el veí que pugui intervindre no vota, no vota. Ja està. Entonces són pel·lícules de vampiros. I una altra pel·lícula de vampiros és dir que a vostè se li va impedir un dret constitucional perquè un veí va parlar antes de la votació i per tant vostè no va poder votar. O sea, a vostè no se li va llevar ningú dret constitucional perquè va intervindre i la resta de representants que no varen ser expulsats per qüestió disciplinària varen poder votar i a més per unanimitat. I ja està. Si vostè no va votar, no té res que veure en si se va infringir o no se va infringir l'article 88.3. En absolut. Vostè no va votar perquè va ser expulsat. I ja està. No n'hi ha més. El que més és intentar liar-ho tot. A mi me resulta molt graciós que quan s'estava parlant de que se va fer una auditoria per estudiar el tema de la remunicipalització de l'AUIA, se faça una defensa tancada de la valia dels tècnics municipals i ara resulta que quan els informes dels tècnics municipals no ens agraden, aleshores és que ja estan fent-ho mal. Entonces, ho fan bé quan me convé, ho fan mal quan no me convé. Això és una irresponsabilitat. Una irresponsabilitat política profunda. Si vostè vol dur a judici, pues molt bé, dugau a judici, ja li ho hem dit més d'una vegada. Som conscients de que hem sigut valents. Per què? Perquè hem normativitzat sobre un buit legal. Això és el que hem fet en l'article 6. Normativitzar com a orgue plenari
órgano plenari de l'Ajuntament per tal de plenar un buit que en la legislació no està. Jo no me vaig a conformar en els límits de la llei del PP i del PSOE, la que vostè diu, la llei del PP i del PSOE. Bueno, pues precisament, si vostè el que va a fer és intentar boicotejar ampliacions de drets de participació acollint-se a interpretacions restrictives de la llei del PP i del PSOE, pues molt bé, vostè es retractarà com una persona, com un representant polític i com un partit polític que està en contra de l'ampliació dels drets de participació. Senyor mestre, per favor, vaig acabant. Val. Per tant, si un xutxe compartís aquesta interpretació restrictiva, pues no passa res. El que no vaig a fer és dimitir perquè un xutxe restrictiu m'impedisca ampliar aquestes drets de participació. Pues això seria el menys mal que podria passar. Senyor mestre, moltes gràcies. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, no anava a intervenir en el punt, però el senyor Navarro, que acusa constantment d'incendiar a membres del govern, diu que el senyor mestre és el vocero del PSOE. No, sinó, ho ha dit vostè textualment, sí, no tenim voceros, senyor Navarro, tenim 5 representants elegits, i si en aquest ajuntament ha hagut algun vocero del PSOE, segur vostè que s'ha passat 4 anys de portaveu del grup municipal socialista ja fa molt de temps. Quan va aconseguir el que volia, que era notorietat, se deixa i que segueix així, no? El mateix lloc, la posició, és de veres. Mire, les coses són clares i la gent decide, té que saber-ho. El senyor Navarro fica un recurs per un tema plenari. Ell es pensa que té raó. La secretària municipal contesta desestimant el recurs, però com el senyor Navarro està pel bé, per damunt del bé i del mal, està il·luminat com si fos un elixir divino, diu que això no és legal, no li agrada i va a recurrir-ho on tinga que recurrir-ho, als tribunals, i amenaça. Quan ho guanyen els tribunals, volen qui paga. No passa res, senyor. Jo me fio del criteri de la secretària, del criteri de la tècnica. És que no voten, no se fien del criteri de la tècnica. Me pareix estupendo. Cada un marcant el terreny on està i el territori on està. I així no sabem cada un on va. I si vostè vol anar a un xui, a un xutxe, vaja i li ho explica. Li planteja el recurs. I vosaltres contestareu el que tinguem que contestar. Ja estem fent-ho, perquè vostè ho ha demanat. Ho fa la secretària, que és qui correspon. Qui legalment correspon. Vostè vol anar més junts, sense cap de problema. Però sí, el clic de la qüestió és donar més participació a la gent del poble i que participen no només al final fent preguntes, sinó dels temes del dia a dia que s'aporten així i ampliar aquesta participació i fer-la efectiva. Pues si això no li agrada a certa part de l'oposició o a tota l'oposició, allà ells. Allà ells. Nosaltres ho creguem. I no tenim voceros, senyor Navarro. Ja tinguérem. Abandonar en aquest partit la disciplina del partit i ara està, seguim voceros d'ell mateixa. Per què? És molt senzill. Així la gent canvia i roda. Vostè porta 16 anys ell. 16. I pretén copiar 4 sentències del Tribunal Superior de Justícia i dir que té la raó per damunt d'un tècnic especialitzat i especialista. No passa res, vaig als tribunals, tinc a por, però no amenace. A vos hi perd vostè. Si tan clareu té, a vos hi perd vostè. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Senyor Simeón. Bé, que se vote a favor de en contra no vol dir que estiguem d'acord o no estiguem d'acord en els informes de la secretària. Pues no, lo dic senzillament. Quantes vegades un tècnic municipal, sabent que anava per la línia de la legalitat, pues sense eixir-se'n de la legalitat, ha contestat per afavorir al govern i ha eixinat un bar la proposta de l'oposició. Això no vol dir, no sé si m'ha entès, eh? No. Jo estic parlant d'anys i anys i anys. Jo estic parlant d'anys i anys. Això és aixina. Això és aixina perquè els tècnics pues, estan dirigits per vostès. Entonces, n'hi ha que buscar la porta legal i és aixina. És aixina. Amén. A veure, així no s'està dient d'il·legalitats. Jo el que entenc així és el que ha dit el senyor Antonio Navarro, que ell no està reclamant la seva expulsió, sinó la legalitat del punt per la intervenció d'una persona. Entonces, el que jo entenc que la secretària li està contestant de que el senyor Antonio Navarro estava ben expulsat.
no té res que veure amb el que reclama el senyor Antonio Navarro. Per això li estic dient que no és que no estigui a favor de l'informe de la secretària, és que crec que no li està contestant a el que el senyor Antonio Navarro vol. Val? No sé si m'entén. No sé si m'entén. Jo no estic dient que la secretària en aquest informe estigui fent una il·legalitat. Simplement pense que no li ha contestat perquè el senyor Antonio Navarro diu que ell està ben expulsat. Entonces, la contestació és que està ben expulsat. I el senyor Antonio reclama la nulitat del punt, que és el que està dient i és el que li ha dit al senyor mestre, que nosaltres estem 3-6 mesos, però d'ací 10 anys, si aquest punt implica que alguna empresa en algun contracte o en alguna cosa que s'aprova el plenari pugui anar al juzgat i tombar-nos aquest punt, doncs a lo millor hi pot tindre conseqüències econòmiques a l'Ajuntament. I és el que està dient. Ai, però és aixina. Ja, nosaltres estem així aquests 3 anys, però a partir d'ací 3 anys ja veurem el que passa. I això és el que entenc jo que està dient el senyor Antonio Navarro. Ara, vostès després facin el que tinguin que fer i ja està. O sigui, jo penso que m'ha explicat prou clar. Moltes gràcies, senyor Simeón. Senyor Navarro. Usted en el punto del agua, cuando lo traigan, que venga un vecino, un miembro del público y participe. Ya veremos si nos llueven las denuncias o no. Y luego nos reímos todos. Y nos vamos a ver, señor Salva, películas de vampiros. A lo mejor yo me voy al cine, porque no estoy aquí. Pero a lo mejor el que está aquí le cuesta sacar eso adelante. Luego, bromitas pocas. Incapacidad del PSOE para tener portavoces, pues mírenselo, yo qué quiere que le diga. Si era el portavoz del PSOE en aquellos años, pues tendría más capacidad a lo mejor que sus compañeros, que yo no creo, a los que usted está denigrando. Yo hablo de ustedes, no de los de anteriores. Eso vais ustedes, se lo cuenta a sus compañeros del PSOE anteriores, que dicen que eran muy malos. Yo le digo que ustedes son muy malos, que por eso tienen un vocero. A ustedes, no a los anteriores. No se equivoque. Señor Salva, no mienta. El concejal de Los Verdes presenta un recurso por vulneración de sus derechos en base al artículo 88.3 y se le contesta en base al artículo 95. Esa es la realidad. Yo he preguntado qué hora es y se me ha dicho que no es de silla. Yo no he preguntado eso. Por lo tanto, el informe no responde al recurso que este concejal ha puesto. Cuando responda, este concejal lo defenderá o lo denunciará, pero no responde. Y por eso le estaba diciendo que volveremos a presentar el mismo recurso, el mismo, otra vez, adjuntando y diciendo que el artículo 95 nosotros no lo hemos recurrido, que nosotros recurrimos nuestro derecho a la participación en base al 88.3 y que se nos conteste lo que quiera. Si nosotros no obligamos a nadie, llevamos, señor Iván, 12, 13, 15 años. ¿Le molesta? Pues parece ser que los vecinos que nos votan no. ¿Es verdad que usted ha venido nuevo? ¿O ya venía de antes? ¿Qué quería repetir? No se quedó satisfecho. Y viene ahora a dar lecciones. A los vecinos de Silla seguramente no les habrá molestado cuando lo siguen teniendo aquí. Un partido pequeñito, de pueblo. De pueblo, pequeñito, sin mucha referencia. 842 votos, orgullosos. Y que llevaremos con prestigio allá donde podamos. Ni nunca nos burlaremos, ni de los suyos, de los que usted parece que sí que quiere burlarse de los nuestros. Nosotros volveremos a presentar ese recurso, porque creemos que queremos que se conteste a lo que estamos preguntando. Es que llevamos ya 7 mociones preguntando lo mismo, y todavía nadie ha entrado a contestarnos si su artículo es legal o no. Nadie. No tenemos un informe encima de la mesa, y lo queremos. No queremos la razón. Queremos el informe. Y a nosotros, hubiésemos estado expulsados o no del Pleno, hubiésemos presentado el recurso. Si es que nos da igual la expulsión. Que no nos expulsaron por el punto. Nos expulsaron porque se nos acusó de algo que era mentira. Y eso no lo vamos a consentir, ni del alcalde ni de usted. Usted no tiene la potestad de tirarnos y al alcalde lo hizo, con la Catamos y Santas Pascuas. Por lo tanto, lo que repetimos es que hoy no sabemos qué ustedes van a votar. No sabemos ustedes qué ahora van a votar. Y volvemos a repetirle que entre lo que nosotros presentamos y lo que hay, nada. ¿Qué quieren ustedes que vayamos a los tribunales? No se preocupe. Que si en el próximo no se contesta, nosotros iremos a los tribunales.
Iremos a los tribunales en defensa de los derechos a la participación que nosotros tenemos. Señor Navarro. Sí, lo que sí le pediremos, lo que sí le pediremos es que, como están ustedes encabezonados en esto, sean responsables también y consecuentes. Hace unos años alguien estaba también muy encabezonado con los centros cívicos y fuimos a los tribunales y ahí están los centros cívicos. Éramos los únicos, estábamos locos también. Éramos antifalleros y ante no sé cuántas cosas. Ahí están los edificios. Fuimos a los tribunales. Por esto también iremos. Cuando creemos que tenemos la razón, no nos va a callar la boca. Muchas gracias, señor Navarro. Ha quedado bastante claro todo el punto. Bueno, pues nosotros sí que sabemos lo que vamos a votar. Lo voy a dejar yo claro. Como ya ha dicho usted que no se sabe lo que vamos a votar, vamos a votar el desestimiento del recurso de reposición que usted ha planteado. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? ¿Abstención de España 2000? Vale. Precs y preguntes de regidors. Sí, jo vaig a fer uns precs i un parell de preguntes. La primera pregunta anirà dirigida al senyor Valentín Mateos. És sobre el sanejament del Silvestre, per el qual ja porten des de principi de legislatura, havent tingut així una espècie de malentesos a l'hora de debatir, quan realment el que perseguíem era la mateixa finalitat, que se sanejara el Silvestre, que els propietaris eixiren lo menos mal parats d'una situació que està ja pa parar mal, i sobretot ara, com estem en el litigi en l'empresa, ens agradaria saber si ja tenen previst que neteixi totes les parcel·les, perquè estan cada vegada pitjor. I clar, portem ja quasi un any en pugna en l'empresa, però encara no coneguem ningú resultat. Era que ens diguera en quin procés, en quin moment del procés estem ara mateixa en la gent urbanitzador. Després, enguany, pareix que cada any el tema de les cucaratxes i els escarabats s'adelanta. El clima, la humitat, la nostra posició, no?, geogràfica, pareix que també estimula aquestes plagues, i s'ha adelantat enguany també el tema de les cucaratxes. Esperaven que portara una modificació de crèdit d'urgència a l'equip de govern per a incrementar la partida de ratització i plagues al nostre municipi, però no, parlant més en sèrio, n'hi ha moltes famílies ja que estan patint ascons a casa perquè tenen les cases plenes de cucaratxes, n'hi ha ja moltes cucaratxes i escarabats en els nostres carrers i en les nostres cases, i ens agradaria que l'equip de govern pues prenguera mesures al respecte. El tema dels contenedors que vinc manifestant des de diversos plenaris i que en la legislatura passada ja se van prendre mesures, se va denunciar a alguns supermercats per no atendre a lo que són les normes d'expulsió d'aliments, aliments caducats o l'excedent alimentari dels supermercats, que és tindre els dins del seu almacén per a quan passi el camió de la basura, depositar-los en el camió de la basura, o ixe contenedor tinga un candat i que els operaris del camió de la basura tinguin aquestes claus per obrir i tirar. S'estan creant conflictes en els contenedors dels supermercats, estan incrementant la brutícia, ara que ara estiu, els líquids que se desprenen des d'aixes bolses i les destrosses que se fan en aquestes immediacions, pues van a causar pues això, més plagues, més mal olor, i quan vinga la calor és insuportable. Els veïns segueixen queixant-se i jo penso que l'equip de govern té l'obligació de prendre mesures al respecte, més que res perquè se complisquen les normatives i seguidament perquè puguem evitar aquest tipus de conflictes en els supermercats, en els contenedors de supermercats, perdó. Després, tenim un tema
En l'any 2010, crec que va ser, se va iniciar un projecte del carril bici, que va ser un fracàs total, no? 240.000 euros que se varen perdre pràcticament en un mes, i que a aquests 240.000 euros han quedat uns aparcaments per a bicis en alguns llocs que realment ja signifiquen més un perill que el que se pugui aparcar una bici ahí. I ens agradaria pues, que prenguin una decisió l'equip de govern sobre què fer en totes aquestes ferralles que s'han quedat ahí plantades, que tambaleixen, que l'aire se les emporta moltes vegades, que no estan agarrades a terra degudament, si valen per algo, si se li va prendre alguna, si se va tindre alguna utilització de profit, i si no, que se lleven per a que els parques i els jocs on estan instal·lades pues, tinguin més lloc, més espai. I per a finalitzar, un prec que li faig al grup de Compromís i al Partit Socialista, que formen govern conjunt en la Generalitat Valenciana, que no permetisquen més manifestacions catalanistes dins de la nostra capital de la Comunitat Valenciana, que és València. No ho permetisquen. Vostès han permetit que este cap de setmana i en altres ocasions se permetisquen manifestacions catalanistes en el Regne de València, o com vulguin dir-los vostès. I vostès, sí, a vostès li faran gràcia, però que la gent cada vegada està més enfadada, i estan enfadant-los vostès. I això el que estan és fent crispar a la societat. L'estan crispant. Jo li pregaria que si tan valencianistes són i tan valencians són, no tornen a permitir aquest tipus de escenes i aquest tipus de manifestacions en la nostra terra. Gràcies. Moltes gràcies. Anem a contestar-li. Però vol vostè començar, senyor Mateo? Sí, respecte al tema del sanejament de les parcel·les, suposo que el que està preguntant, del tema del silvestre, comentar-li que no té res a veure en el litigi que nosaltres tenim en data d'avui en l'empresa, en l'agent urbanitzador. Són els propietaris els que som els responsables de netejar les seues parcel·les. Després, respecte al tema dels contenidors, arrepleguem nota i mirarem a veure quina solució se li pot donar. Val? I respecte a la pregunta també que se li feia al carril bici, dir que per part nostra, quan se té constància d'algú que no està en condicions, el que se fa és llevar-lo automàticament del vial públic. Jo crec que tenim que fer una aposta en el nostre municipi per impulsar realment l'ús de la bicicleta. Però bueno, en aquests moments sí que és de veres que la situació dels aparcabicis en algun lloc, pues, alguns dels que s'han retirat són defectuosos. Respecte, vol contestar-li algú? Les manifestacions? Liquidarà vostè a Mònica Oltra o com ho fem? Contesta-li. Nosaltres, abans que valencianistes, que ho som, Ara. No, que diga que abans que valencianistes que ho som, són demòcrates. Nosaltres som demòcrates. Mire, la manifestació la que fan pel carrer una associació privada, que ja s'ha cagut va qui vol, l'autoritza el delegat del govern, que és del Partit Popular, el senyor Moragues, i és el que dona el permís de la manifestació. I després, dins de la plaça de Bous és un recinte públic que se lloga en este cas a la Diputació de València, claro. Se lloga a la Diputació de València i la lloga una associació privada, es diu Acció Cultural del País Valencià. I allí fan una festa, la gent canta i balla, i se ho passen bé del tot. Saps? A mi, de tot el que va passar l'altre dia, el que més m'agrada és el que és, que se van recordar de Guillem Agulló, que el matà un feixista nazi en Montanejos. Això és el que més va agradar l'altre dia. Moltes gràcies. Senyor Fuster. Sí, gràcies. Volia preguntar una cosa que ja l'ha preguntat en alguns plenos, però bueno, la primera vegada va ser sobre el tema de tindre un despatx per a poder atendre els veïns per part de l'oposició. La primera vegada se me va dir que no hi havia despatxos.
La segon, quan se va dir que s'anava a tirar part de l'Ajuntament, me van dir que sí que n'hi havia perquè estava l'edifici de lo del paro i tal, i que sí que podien haver possibilitats. I si n'hi ha possibilitats, jo el que vull és recordar que en el ROF, en l'article 27 i 28, en el 27 diu, en la medida de les possibilitats funcionals de l'organització administrativa de l'entitat local, els diversos grups polítics dispondran en la sede de la misma d'un despatx local per a reunir-se de manera independent i recibir visites de ciutadans. I el president o membre de la corporació responsable de l'àrea de règim interior pondrà a su disposició una infraestructura mínima de medios materials i personals. En la medida de sus possibilitats, varen dir que ara sí que n'hi havia espai. Y el artículo 28 diu, los grupos políticos podrán hacer uso de locales de la corporación para celebrar reuniones o sesiones de trabajo con asociaciones para la defensa de los intereses colectivos, generales o sectoriales de la población. Por lo tanto, la pregunta es si se va a hacer, porque se me va a contestar, no, es que mai ha estat, y con mai ha estat, pues no ho fem. El ROF diu que tenim ese dret. Entonces, pregunte si es va a hacer algo para poder facilitarnos a la oposición algún despacho para poder atender a los veïns. Una altra pregunta. Han comentat que se van a destinar 5.000 euros per a la compra o la renovació dels uniformes de la policia. Volia que m'informaré un poc més si és canviar tota la indumentària de la policia, no sé si 5.000 és poc, se solen renovar els que estiguen més mal, pues, bueno, que ens expliquen un poc en què consisteix aquests 5.000 euros en la compra d'uniformes. Per altra banda, preguntí sobre la casa que n'hi havia en el carrer València, en la plaça d'Espanya, que se li havia requerit perquè n'hi havia risc de poder caure, n'hi havia que enderrocar-ho, i jo vaig comentar perquè no estava protegit. Me van dir que ho preguntarien, que averiguarien en els tècnics perquè no se li havia dit o perquè no s'estava protegint, perquè si realment n'hi havia un risc de que poguera caure algo i per això no se li donava llicència a les taules del bar que n'hi ha enfront, sí que se deixava aparcar els cotxes, que també hi havia un risc de que poguera caure. Entonces, a saber si han fet alguna gestió i me poden informar de com està el tema. També volia preguntar, fa molts mesos se va manejar molt el tema de que Silla seguirà un poble d'acogida. Però ja no se sap res més. Sé que se va demanar diners als veïns per a un compte, que l'Ajuntament l'únic que farà tramitar. No sé si s'ha replegat diners, què ja s'ha fet, si s'està prenent alguna mesura o com està el tema, que mos l'expliquen als veïns. I, bueno, i per últim, i que perdoni el senyor mestre, però m'agradaria que no me contestara ell. Que és el buzón famoso de l'oposició, perquè perquè me diga que tampoc el té o que anem junts i tal, pues ja no me val aquesta resposta, me val una resposta que me diguen no el fiquem perquè no es dona la gana, perquè val molts diners, val 20 euros, o perquè n'hi ha perill arquitectònic de que caiga la façana. Vull una resposta de veres, no ja seguim en el cachondeo, pues no. Jo crec que ja és una cosa prou seriosa. Gràcies. Moltes gràcies. Vaig a contestar-li jo gran part de les seues preguntes. Respecte a lo que és el tema de despatxos, sí que és de veres que el ROF podrà dir tot el que vulgui, però estem ara reestructurant tot el que és l'administració perquè hem de canviar d'edifici, perquè volem fer unes obres. Perquè vostè tinga una idea, la senyora regidora Josefina no té despatx i el senyor Ivan no té despatx. Per tant, se reunís arreu on pot. El tema està en que no és... Perdó, el tema està en que vull contestar-li seriosament i si es fiquen a riure, doncs no puc contestar-li seriosament. El tema està en que li estic contestant la veritat. Estem reestructurant l'Ajuntament, se van a fer molts canvis i quan se facin els canvis, en el moment que se puga, se ficarà. Sí que és de veure que fins ara nosaltres també ens cansàvem de demanar-lo i no es podia. Pues en aquests moments seguís exactament igual. Quan feixen les modificacions pertinents, pues, intentarem arreplegar la seva petició i la dels demés membres de l'oposició i ja veurem en quin lloc es poden ficar. Respecte als uniformes de la policia, efectivament, en 5.000 euros, pues, pa poc n'hi ha, però pa molt poc. Perquè tingui algú que té un ordre de magnitud, una jaqueta val quasi 400 euros, perquè vostè faci una idea. Clar, el que anem a fer ara és, en la primera partida que entré de 5.000 euros, pues és comprar samarretes, comprar pantalons i tot allò que crega
lo que crega el jefe de la policía, que esté de comprar per algú que li faci falta alguna bota o algo, però ja li dic jo que en 5.000 euros per a poc n'hi ha. Després, estava comentant lo del tema del buzón famoso, no? Vale. El tema de la bústia és el següent. Jo li vaig a dir algo que crec que ja li ho vaig comentar la primera vegada. A mi em pareix un poquet una barbàrie, però els tècnics em van dir que no volien ficar els buzons, les bústies que tenim ara primera, perquè ens demanaven una quantitat que indecent, d'acord? I després perquè estèticament no quedava bé perquè tenien que foradar la paret. Jo us vaig comentar fora cosa de 5 o 6 mesos, que ho sap Salva Mestre, inclús t'agrem parlant-ho en el tècnic pertinent, i vaig comentar pues, que llevem estos de madera que són tan cars i que queden tan mal i tenim que foradar la paret i anem a la ferreteria i comprem d'aixos xicotets. Vostè no sé si sap com està el tema de tesoreria en aquest ajuntament, perquè vostè faci una idea, no tenim ni per llevar un cotxe de policia que val 15 euros. En això li estic contestant, assista la interventora en dir-li que n'hi ha moltes prioritats i poquet a poquet anem fent. La bústia és necessària? Sí, però n'hi ha coses més importants. Per tant, quan se puga, se farà. Està ja parlat, se van a llevar els de madera i se ficaran uns metàl·lics que no crec que valguin molts diners. Respecte a la recollida dels diners per a refugiats sirios, en el compte crec que crec recordar de la setmana passada 1.238 euros. I aquests 1.238 euros estan ahí i van a ser per a la causa, però sempre i quan pues, des de l'estat espanyol se menegen. Perquè és una vergonya, i a mi em fa vergonya, enxufar la tele o obrir la revista o veure la premsa, veure que només que n'han dut 8 a Espanya quan ja tenien que dur-ne a lo millor uns 8.000, crec que eren, una cosa així. Per tant, és vergonyós. Però, clar, des d'ací, des d'un ajuntament, poc es pot fer. Reivindicar, me consta que des de conselleria s'està fent coses per la regidoria de benestar social, s'estan fent coses, inclús s'ha anat allí a parlar per veure de quina manera se poden accelerar el que són les recollides, però poc més li puc dir a vostè. No és una competència municipal, és una competència estatal i per desgràcia qui ens està governant no està per la llavor. Li he contestat a les 4 preguntes que tenia jo. Sí, jo no sé si n'hi haurà alguna altra. Senyor alcalde, sí. Sí, vostè té... No, però 10 segons, simplement completar un poquet això. El compte que... Me deixes un momentet? Gràcies. Gràcies, Andrés. El compte que se va obrir per a donacions dels veïns de Silla, per al tema de refugiats, pues tot els diners que ahir se recollisquen, si finalment no rebem a ningú refugiat, pues se donarien al millor dels objectius que a una ONG, etc. O sigui que tampoc per això patisques. Hi ha alguna cosa que li se té que contestar, vostè, senyor Mateo? Sí, respecte al tema de la situació de les dues vivendes al final del carrer València, a l'altura de la plaça Espanya, se va fer la consulta als tècnics i comentaven que el possible desprendiment que se podia, d'alguna manera, pensar que se podia produir, no, estava pensat més en l'interior de l'edifici, per tant, no s'obligava a ficar ningú tipus de tanca. A partir d'ahí, pues, és un poquet la informació que se va donar. Senyor Navarro? Les cucaratges. Senyora regidora Trini? Gracias, señor alcalde. Bueno, están empezando cerca de la estación y por el barrio de Reyes Católicos. Primero por las quejas que ha habido y a continuación será todo el pueblo. ¿Vale? Gracias. Señor Navarro. Sí, nosotros teníamos 5 preguntas o ruegos. No le vamos a hacer ninguna de ellas. Ni a partir de hoy le haremos ninguna pregunta al acabar el plenario. Ustedes se llenan la boca de participación y por lo que hemos visto, ustedes acaban de modificar el sistema del plenario, algo que ni se atrevió el CDS, ni el PSOE, ni el PP, y ahora ustedes llegan y lo modifican. En este municipio los vecinos y la participación a la que ustedes tanto aluden, cuando acababan los puntos del orden del día participaban los vecinos con sus preguntas. Hoy ya se habrán dado ustedes cuenta de que no, pasan al final. Después de los concejales, volvemos a hablar los concejales con las preguntas. Y cuando el pleno se haya acabado, entonces intervendrá el público. Cuando el pleno se haya acabado. Si esta es la participación y que ustedes van a hacer, con nosotros no cuenten. Hoy no nos tirará usted el pleno, nos vamos nosotros.
Muchas gracias, señor Navarro. Bueno, yo tengo que explicar que esto es una por cuestión de formas. Aquí el pleno se compone de varias partes y una de ellas es la participación del público, que si es verdad, como estaba diciendo Antonio Navarro, se hacía anteriormente a la participación de los regidores, pero las cosas hay que hacerlas bien. Para la participación del ciudadano no corresponde al pleno. Hay que cancelar el pleno, hay que paralizarlo y luego darlo otra vez de alta. Por lo tanto, la señora secretaria y la señora interventora, cuando terminemos ahora ruegos y preguntas de los concejales, podremos levantar el pleno y ellas se podrán ir. No tienen el por qué estar aquí. Entonces, yo también tengo que respetar a las personas y respetar a los trabajadores. Por lo tanto, si ellos no tienen que estar ahí, a partir de ahí la gente del público podrá hablar. Magnificar, bastante. Bastante, porque al final habla uno o ninguno. Pero bueno, yo respeto la opinión del señor Navarro, pero la contestación que le doy es esa. Yo también respeto al funcionariado de la casa. Funcionariado de la casa, cuando terminamos el pleno en sí, que no forma parte, que en el pleno no forma parte ruegos y preguntas del público, eso ya no forma parte del pleno, ellas se tienen que ir. Por lo tanto, a partir que se vayan, el público podrá hablar y podremos estar una, dos, tres, cuatro y cinco horas, las que quieran. También hay otra cosa que quiero comentar, que es muy importante, y es que muchas veces el público pregunta cosas que el concejal va a preguntar. También es una forma de que si el concejal anteriormente formula las preguntas o los pliegos, después el público ya estará contestado por el concejal. Pero bueno, contestado a lo que estaba diciendo el señor de Navarro, respeto lo que ha hecho. Pasamos al señor Simeón. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Bé, yo volia demanar un informe sobre l'adjudicació del césped artificial del camp de futbol municipal que se va canviar fa poc, perquè el Partit Socialista en el diari o revista municipal pues, ha escrit un article dient que les obres del césped artificial del campo de futbol estan bajo sospecha. Entonces, a mi m'agradaria que la secretària de l'Ajuntament o serveis jurídics de l'Ajuntament feren un informe sobre el procés d'adjudicació del césped artificial del camp de futbol municipal, perquè vostès estaven també en la mesa de contractació, perquè no era una subvenció i una obra que feia la Diputació de València, sinó que era una obra que feia l'Ajuntament. Entonces, això és tirar la pedra i amagar la mà. Són acusacions gravíssimes, gravíssimes, i entonces vull que des de serveis jurídics se faci un informe sobre la legalitat d'aquestes obres. I espero que siga més ràpid que l'informe de lo que val l'enquesta ciutadana, perquè a dia d'avui sí que m'agradaria saber, i per això pregunto, quant estarà l'informe de lo que ha costat l'enquesta ciutadana, que fa ja 3 mesos que demani l'informe. No sé la informació d'on la trau, si vostè ho diu és que estarà. No, si no fiquen dubte, no fiquen dubte, tindrà l'informe i vostè vaig a on tinga que anar, o sea, no té ningú inconvenient, ningú problema. Vaig a on tinga que anar. Per tant, l'informe el tindrà, ja li ho dic jo així, senyora secretària. Senyora secretària, fiques vostè en contacte en l'oficina tècnica i que li faci un informe de la viabilitat o la transparència o tot allò que tinga que veure en el camp de césped. I vostè en l'informe vaig on tinga que anar. I ja està. Algo més? La pregunta de que quan estarà l'informe sobre els costos de l'enquesta municipal. A veure, si ahir puc contestar mínimament, encara que això no és clau, que potser pugui intervindre si vostè ho considera el personal de la casa. Cap problema, vull dir, cap problema. Jo això em pensava que ja estava llançat, vull dir, m'ha despreocupat un poc d'això. Sí, és que estic preguntant totes les comissions, cada mes estic preguntant, ja van 3 mesos. Bueno, totes les comissions no, això no és així. Sí que és cert que jo recordo que vostè ho ha plantejat en alguna altra ocasió, no hi ha cap problema, a més jo ja, de forma informal ja li vas donar jo les dades, jo sinó, deixa'm que jo te conteste, de forma informal jo te vas donar dades, t'estic dient que de forma informal. Entonces, jo no tinc cap problema en que se faci un informe. De fet, jo pensava que això ja estava
probablement a lo millor els tanques de l'Ajuntament això igual ja ho tinguen en l'agenda de lo que tenen que anar fent. Però vamos, que me pareix molt bé, que me pareix molt bé que vostè tingui aquest informe, que no hi ha cap problema en què se li faci, tingui això clar, no hi ha ninguna intenció. De fet, si li dic que jo ja li vaig dur dades informalment és perquè precisament no hi ha ningú, absolutament ningú problema de ser transparent en això. Jo vaig vindre així i li vaig detallar els costos, recorda? Entonces, sí, cap, sí, no hi ha cap problema. Part dels costos, però falta el cost del personal. Bueno, el cost del personal ja li vaig dir que no és com a tal, el personal cobra un salari i en funció d'aquest salari tu reorganitzes els teus recursos humans de la forma que consideres per a complir els objectius polítics. A veure si té raó el senyor Navarro i no podrà participar la gent, anem a deixar el punt, li se donarà l'informe i ja punt. Està. Ja, però és que ja no vol donar més costos del personal. Bé, ell vol donar-me el que val el paperet, però que n'hi ha que 8 policies locals a la porta d'un edifici, quan tenen que estar en el carrer, en vez de estar en el carrer, són dies d'estar en el carrer i estan a la porta d'un edifici per fer una enquesta, això val diners. Això val diners. Senyor Simeón i senyor mestre, això apareix el dia de la marmota, això ja ho vaig contestar l'altra vegada. Cost extres no n'hi han. Cost extra vol dir que cobren, que han cobrat algo més o han pagat algo més per fer el mateix. Vostè el que està dient és, mentre una persona està en la bústia, no pot estar fent altra cosa. Però per això estem nosaltres, per organitzar la feina dins de nostra casa i per automitzar els recursos que volem. Vostè el que està demanant, sí, però això és molt subjectiu. Ara, cost extra n'hi ha? S'ha pagat algú hores extres per a fer la feina? No, no. Pues entonces, deixem-nos a nosaltres organitzant la casa. Nosaltres podem organitzar la casa com vulguem. Nosaltres podem treure la faena optimitzant els recursos que tenim interns del personal, que estem fent-ho. Per tant, si vostè vol aquest informe, pues li se donarà l'informe de lo que ha costat materialment i físicament tot allò que hem empleat. Sí. I 5 segons, si me permet, per el tema de la policia. És molt important recalcar que a la policia no se li ha donat cap ordre, se li va demanar si podia col·laborar i la policia va dir, bueno, podem reorganitzar-ho. Si no haguera estat és perquè hi haguera tingut altres prioritats. Si va estar, pues, se li va agrair, però això va ser una decisió de la pròpia policia. Bueno, ho hem entès, Serafín. Bueno, pues, li canvia el prec, sol·licita un informe de les persones que han participat en l'enquesta ciutadana. Perfecte, estupendo. Tindrà vostè l'informe. Bueno, hem acabat. Vostè vol? Sí. Diga. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, yo quería hacer una queja y, en consecuencia, y acorde con ella, un ruego. Ya sabemos que el servicio de limpieza no está contratado para la otra parte de la avenida Alicante. Sin embargo, aquello está llegando ya a unos extremos que incluso pueden causar algún peligro, algún pinchazo de rueda de una bici, algún percance con algún animal que esté por ahí paseando, o le esté paseando el dueño, o incluso con algún niño, porque es que incluso ya hay hasta cristales. Y me centro en dos puntos concretos. Tanto en la rotonda, segunda rotonda donde está la plaza de Esporrots, allí hay una acequia, allí hay gente incluso que tira bolsas de basura enteras. Entonces, a ver, no podemos tolerar que la gente vaya tirando, digamos, papeles y otros materiales por la calle, pero ya bolsas de basura ya me parece un poco ya extremo. Y aparte de eso, la parte donde está lo que iba a ser el casal de la Fallaport, detrás, ahí hay demasiados cristales. Es que es una cosa que yo creo que está claro que el servicio de limpieza no llega hasta allí, pero la imagen que se da y el asco que produce eso, pues yo creo que debe remediarse. Entonces, pediría, por favor, si hubiera una brigada del ayuntamiento, puede desplazarse y puede recoger de alguna manera, pues es que hay hasta peligrosos. Como ya comentó, el tema de cristales, que nos puede pasar a cualquiera un percance y luego pues reclamar responsabilidades al ayuntamiento. Entonces, por favor, si toman alguna medida en todo lo que es la parte de la avenida Alicante, la otra parte, por favor, que las pongan cuanto antes. Gracias. ¿Sabe por qué ve tantos cristales detrás de lo que era el casal de la Fe del Puerto? Porque está limpio. Es el problema. Está limpio, eso era una selva, aquello no podías ni entrar, y ahora está limpio y ahora se ve. Pero le tomo la palabra, por supuesto, y lo limpiaremos, pero es que ahora está impoluto. Antes era una selva lo que había, no sé si usted se acuerda, pero yo creo que el señor Serafín sí que se acordará. Y eso, cuando entramos nosotros a gobernar, fue una directriz que le dimos y lo limpiamos, y ahora se ha quedado aquello bastante aseado. Por eso usted ve los cristales, si no, no los vería. Pero bueno,
Le tomo la palabra y lo limpiaremos. Respecto a las bolsas de basura, no crecen del suelo. Las bolsas no crecen. La gente incívica que la tira. Hemos mandado a los servicios de limpieza y mantenimiento más de 20 ocasiones yo personalmente con la secretaria para que vayan a limpiar, porque su queja no viene de usted, viene de la gente que vive allí. Pero la gente vuelve a tirar de allí las bolsas. No sé si son los coches que aparcan que las tiran, pero es que la gente tendría que ser un poco más cívica. Y no nos costaría a nosotros, a este ayuntamiento, tener que emplear nuestros recursos para limpiar. Le tomo la palabra, pero le vuelvo a repetir que sé del problema, lo conozco y lo hemos solucionado más de una ocasión. ¿De acuerdo? A ver, hemos terminado el pleno, se levanta la sesión.